Benvinguts a aquest Consell de Barri de la Vall d'Hebron, el tercer que fem en aquest mandat aquí en aquest barri. Avui tenim un ordre del dia amb diferents punts que us detallaré. Com sabeu, els Consells de Barri són l'espai preferent per tractar temes de discussió col·lectiva. A part també, doncs, poden haver preguntes, intervencions específiques o dubtes o queixes que pugueu tenir els veïns, i això va al final, vale, en un punt d'ordre, diguem, de torn obert de paraules, perquè l'ordre del dia es fixa en col·laboració i de manera conjunta amb la comissió de seguiment, que està formada per les entitats més representatives del barri, fonamentalment l'Associació de Veïns del Parc de la Vall d'Hebron, que decideixen quins són els temes que volen que es tracti en el Consell de Barri, no? I per tant, com a administració, doncs donem resposta, expliquem en quin punt estan les coses, fins on ens és possible. Llavors tindrem aquests punts monogràfics que us deia que han estat fixats a la comissió de seguiment. Per tant, no som nosaltres, no, els qui triem de què es parla, sinó que es fixa de forma conjunta la comissió de seguiment, i són precisament aquests punts, no, on entenem que és necessari una major participació, no, una major discussió per part dels veïns i veïnes, no? Perquè la idea és que són punts, diguem, que afecten el barri en la seva totalitat i per tant necessiten d'una elevada participació. En aquest cas, bueno, primer fem un punt més genèric, una mica d'informació i retorn de les actuacions efectuades i programades des del darrer Consell de Barri i inversions previstes al barri. Això ho fem així per explicar quines són les actuacions que s'han fet aquí a la Vall d'Hebron des del darrer Consell, perquè estigueu informats de quina és l'activitat quotidiana, no, i ordinària del districte, i també una mica diguem, coses que passaran abans del proper Consell de Barri, que sabeu que els fem més o menys cada 6 mesos. Llavors, si ja hi ha temes que més o menys estan programats i que nosaltres us podem explicar abans de que vingui el proper Consell de Barri, perquè estigueu al dia i us assabenteu i sapigueu tot el que està programat. Doncs aquesta primera part la farà l'Eduard Vicente, el nostre gerent, que ja el coneixeu molts de vosaltres. També ens acompanya el Víctor Valls, que és el conseller d'aquí el conseller del districte pel barri de Vall d'Hebron, i també ens acompanya com a vicepresident del Consell de Barri el Manuel Pérez, per part de l'Associació de Veïns. Llavors, aquest primer punt, doncs, una mica més d'intendència diària, l'explicarà, com us deia, el gerent. I després tindrem 4 punts monogràfics, com us deia, que són els que s'han fixat per part de la comissió de seguiment com a temes més importants en aquestes dates pel barri de la Vall d'Hebron. Us explico quins són, vale? I a més amb aquests temes, doncs anirem obrint torn de paraula específic per a aquests temes, d'acord? Doncs el primer és la cobertura del projecte de la Ronda de Dalt, el segon és l'habitatge dotacional de Vidal i Barraquer, el tercer és la proposta veïnal per la zona de la Llosa. Aquest és un punt que us explicarà l'Associació de Veïns, una proposta que ens ha traslladat a l'administració, i creiem que és positiu que també, doncs, es comparteixi amb el barri per poder començar a parlar-la. I també un punt que ha volgut la comissió de seguiment a l'entorn d'un estudi de mobilitat pel barri. Doncs, com us deia, després de cada punt monogràfic d'aquests obrirem torn de paraula específic per cadascun d'aquests temes, i al final tindrem els torns de paraula doncs, dels que us heu apuntat en paper, que poden ser de qualsevol altre tema, no? que no estigui a l'ordre del dia, perquè el Consell de Barri també, com deia, és l'espai per això, i per preguntar i per comentar tot el que considereu. Llavors, si us sembla, comencem amb aquest primer punt d'informació i retorn de les actuacions efectuades. Hola, se'm sent? Sí. Bé.
Del darrer Consell de Barri que vam celebrar el juny, teníem un parell de qüestions que havíeu demanat informació i no l'havíem acabat de donar complerta. S'havia preguntat sobre l'equipament que s'està construint aquí al costat de Pare Mariana, en camí de Sant Genís, i efectivament és un equipament privat socioassistencial, diguem-ne, que és de nova planta evident i que estarà composat de planta baixa més quatre plantes. I aquesta, pues, ja, com sabeu, està en construcció. Es va donar la llicència des del Departament Central d'Urbanisme, donat que supera els 2.500 metres quadrats de superfície, i és una iniciativa que tira endavant així. Després també havíeu demanat un cert suport a nivell de seguretat del que eren camins escolars. Arrel d'això, amb Guàrdia Urbana vam estar analitzant els diferents punts a nivell de circuit peatonal dins el barri, i sí que començarem a actuar durant aquesta segona quinzena de novembre a efectes de fer un repàs, diguem-ne, de senyalització i pintat dels passos de vianants que tenim, la majoria que tenim, diguem-ne, dins el barri del que és Vall d'Hebron. Després també altres coses que no van sortir tant al Consell de Barri, però sí hem anat, diguem-ne, treballant i que s'han anat donant. D'una banda, a nivell de petita inversió, sí que farem un canvi dels jocs infantils a la plaça Civiles. Això va sortir arrel d'una passejada que hem fet també amb l'associació de veïns, i ho tenim programat per finalitzar l'any, abans d'acabar aquest any. I després també vam estar treballant molt amb l'associació de veïns i tot el que són els propietaris, diguem-ne, de la plaça Joan Cornudella, la posta en marxa de l'ordenació singular de la terrassa, de les terrasses, diguem-ne, de la distribució prèvia que diem nosaltres de com s'ha d'organitzar les terrasses en aquesta plaça, i hi havia possibilitats per un parell de locals, un existent i un nou que ens demanava, crec que és a l'Ilodi, diguem-ne, i això també durant l'agost es va poder activar i bueno, està funcionant i estem tots una mica atents a com evoluciona. I després, dins aquest apartat, estava inclosa la previsió, diguem-ne, d'inversions en el nostre programa d'inversions municipal durant els propers 3 anys, el que queda demandat a l'any 17, 18 i 19. Nosaltres, dins d'aquest barri, com a actuació puntual i grossa, diguem-ne, la que tenim com a inversió de volum, sabeu que és l'avinguda de Can Marcet, vam explicar en un Consell de Barri com teníem enfocat el projecte, que vam heredar i es va agafar de la feina que s'havia fet al mandat anterior i per donar-li continuïtat. Aquesta és una intervenció de pràcticament 1,5 milions d'euros, i sí que l'estem treballant per poder-la començar a contractar i poder-la executar. Tenim una previsió aprox entre juliol de l'any que ve i març del 2018. O sigui, seria una intervenció per engegar-la l'any que ve i finalitzar-la el següent, a l'any 2018. Aquesta seria la intervenció, diguem-ne, que diem d'inversió al barri. Això no treu, com hem fet aquest any i anirem intentant repetint durant la resta d'anys del mandat, fer inversions menors, més petites, que nosaltres diem de microurbanització, que és poder renovar o posar al dia determinats punts que contrastem amb els veïns o amb l'entitat, l'associació de veïns, a efectes de millora, com ara aquests jocs infantils o altres que puguin haver-hi. I sobre aquest punt primer, aquesta seria la informació. Molt bé, només precisar que quan el gerent parlava de la inversió, es referia a la inversió que realitzarem com a districte, no? Doncs en el barri. Òbviament, altres instàncies municipals doncs, destinen la inversió corresponent al barri, però no passa pel districte. Diguem, tots els temes d'educació, de sanitat, tots els temes d'urbanisme, no? I el que explicarem també del projecte de la Ronda de Dalt i tota la inversió, doncs, que vindrà en aquest sentit cap al projecte, doncs, no és pressupost del districte i per tant no ho contemplem. Parlàvem, no? de les actuacions que efectuem nosaltres, no? I en aquesta concretament de Can Marcet, doncs hi va haver un gran consens, no? amb un projecte preexistent que executarem, com explicava el gerent, en els propers anys. A mi em correspon, doncs, introduir-vos al punt del projecte de la Ronda de Dalt.
Sí, si, doncs sí, si voleu fem una petita intervenció específica sobre aquest punt. Eh? Mireu que vindran la... Digueu-me paraules i us vaig apuntant, que sou diversos. Sí, sí, paraula. No, no, com, que com es diu? Vale. Moment, un moment, moment, que us arribarà el micro, vale? I llavors feu la intervenció. Us vaig apuntant els noms, vale? I llavors us cridem. Maria Eugènia i Xavier. Doncs vinga, allà primer, la Maria Eugènia. Gràcies. No, volia saber aquest edifici nou, quin serà el seu contingut, perquè el nom és lo suficientment ambigu perquè no sapiguem què és. I després no sé si han vostès passejat per el passatge de Sant Genís a Horta, que és un dels carrers més macos que té aquest districte, amb un encant sumament especial, que no, sap, no ets conscient si estàs a la Barcelona del segle XXI o a la Barcelona del segle passat, i com aquest nou edifici destrossa aquest entorn i aquest encant. No sé si la planificació i els permisos d'aquest edifici han tingut en compte com es pot destrossar un racó dels més macos del jo inclús diria que del districte, amb un encant especial, amb un edifici que bueno, pues, trenca tota aquesta harmonia, l'harmonia que encara li queda, poca, però li queda aquest barri. I per què servirà aquest edifici? I si ho han tingut en compte, això, si no s'ho han pensat, que es podia fer d'una altra manera. Hola, bona nit. Referent al tema també de l'edifici aquest, durant el procés de construcció s'ha encarregat com a mínim un parell d'oliveres que portaven uns quants anys. No sé si sou conscient, ha sortit amb alguna audiència pública, però bueno, què fem amb això? I després, en tema d'inversions, dins del programa electoral de BEC hi havia una intervenció demanada per veïns i l'associació de veïns de fa molt temps, que era el tema de les placetes interiors que queden amb la zona de Pare Mariana amb Juan de Mena, tota aquella zona, no? Que està molt malament, està feta a caldo, i allà urgeix una intervenció. Hi ha risc de caiguda amb alçada en moltes escales, les escales estan malament per tots els jocs, i crec que no haurem d'esperar molt de temps a fer-ho perquè està en una situació de bastant risc, res més. A veure, l'edifici que he comentat és un equipament, com he dit, és assistencial sanitari, el que no tinc és el funcional concret, jo crec que va destinat a gent gran, diguem-ne, però no, a més detall no tinc diguem-ne, el contingut del que és pròpiament la llicència d'activitat. A veure, aquest equipament aquí es pot fer, s'ha donat la llicència, evidentment la llicència té en contra totes les variables, la variable del planejament urbanístic que preveu que pugui haver-hi un equipament en aquesta ubicació i evidentment també tota el disseny, diguem-ne, arquitectònic de l'edifici té en compte també l'entorn. Tot això es revisa i es té en compte. És cert que veu comentar lo dels oliveres a un altre moment que ens vam trobar, tot això també a nivell de llicència i seguiment de l'obra també va contemplada la restitució d'arbrat, diguem-ne, vull dir que tot això estarem atents també a l'intervenir. Les oliveres que hem vist que han sortit són les que estan, diguem-ne, el que han tingut que obrir a Pare Mariana per poder accedir a l'obra. Tot això haurem d'estar atents a que es tingui que restituir i reurbanitzar aquest tros de carrer. Sobre la qüestió de les placetes a Pare Mariana Juan de Mena, això prenem nota, jo crec que ja ho vam tractar quan vam fer visita. Aquestes les podríem intentar treballar, diguem-ne, el que és amb aquestes inversions que deia jo més de barri, més petites, diguem-ne, que no d'aquests imports com Avinguda Camarset, per anar-les veient com les podem arranjar i com podem fer intervencions durant els propers anys, diguem-ne, el proper any o el 18. Sí, sí. Prenem nota, diguem-ne, ho encarregarem. Perdoneu, afegint a el que deia el gerent, en l'últim punt es posarem el tema del pla de mobilitat. Jo crec que és una de les qüestions que pot sortir també, tot el tema d'accessibilitat als habitatges, les baixades a les placetes, aquest espai interiors, que crec que també donaran contingut a aquest pla de mobilitat i d'arranjament. Doncs passem al següent punt, el projecte de la cobertura de la Ronda de Dalt.
Com sabeu, l'últim Consell de Barri va ser un tema que es va tractar, diguem, per sobre, no? No va ser un tema en el qual vam aprofundir, no estava previst i no s'havia previst així a la comissió de seguiment, però per això vam agafar el compromís de fer una reunió monogràfica sobre el projecte tal qual estava, no? I tal qual s'havia explicat a la darrera comissió de seguiment a totes les associacions de veïns de l'entorn del projecte. Sabeu que estem parlant d'un projecte que va, diguem, des de l'anterior mandat, no? Doncs, agafa territori des de Gràcia fins a Nou Barris, vale? Sobretot el territori principal, no? on es centra aquesta obra és a Horta-Guinardó. Llavors, en aquesta comissió de seguiment, amb totes les associacions de veïns presents, doncs es va explicar tal com estava el projecte i és el que vam explicar aquí al barri amb una reunió monogràfica únicament per parlar d'aquest tema el divendres passat. No? Doncs, durant tot aquest temps, diguem, la definició del projecte ha anat avançant. Sabeu que nosaltres vam entrar i hi havia unes, diguem, vam entrar al govern i hi havia uns determinats projectes, doncs, ja preparats per fer qualsevol, no, de les actuacions que es fessin a la ronda. Doncs, diguem, unes cates a l'estiu, etc, eren, diguem, execucions necessàries per qualsevol que sigui el projecte que s'emprengui en la ronda i per tant es van dur a terme. Vam continuar amb les licitacions que venien de l'anterior mandat i llavors vam licitar els projectes de tots els trams, vale, que contempla aquest projecte, com us deia, que ve del mandat anterior. Per tant, el que vam fer va ser donar continuïtat a aquesta feina amb uns criteris clars de factibilitat i de realització possible, no en un mandat, perquè això, una obra com aquesta, doncs és impossible abordar-la en un sol mandat, sinó en diferents mandats, no? d'aquí a que es pugui completar, no? Però amb un criteri de factibilitat. Jo, en tot cas, els veïns volien intervenir, l'Associació de Veïns volia intervenir en aquest punt i, per tant, els hi cediré la paraula. Tota aquesta feina s'actualitzarà en breu i tindrem una nova convocatòria de la comissió de seguiment, diguem, que és, com us deia, l'espai on estan presents totes les entitats i les associacions de la zona, que comprèn la totalitat del projecte, no? I aquesta comissió de seguiment es durà, tenim, diguem, algunes reserves de data, però no tenim una data definitiva, però sí que podem dir que serà la darrera setmana de desembre, abans de Nadal. De seguida, doncs, us donarem la data, i com que aquesta serà una convocatòria, doncs, específica per les entitats membres de la comissió de seguiment, amb posterior i, si ho desitgeu, podem fer reunions monogràfiques per explicar com avança aquest projecte i quina forma va prenent. Això, doncs, si ho convenim amb el barri, evidentment, doncs, cap problema, amb posterioritat a la comissió de seguiment, de fer aquest monogràfic, igual que vam fer el de la setmana passada, o els que calguin amb els veïns. Jo, en tot cas, li donaria la paraula amb els veïns. És un projecte on hi ha controvèrsia. Evidentment, doncs, hi ha punts on no estem d'acord, però confiem, doncs, durant el mandat poder arribar amb una entesa en un projecte que ens acompanyarà, doncs, durant molts mandats, no? Perquè serà una obra que acometrem per primera vegada, doncs, per primera vegada en 20 anys s'actuarà sobre la ronda i no serà una obra ni fàcil ni ràpida, no? I això vol dir que tindrem molt de temps aquest tema sobre la taula i, evidentment, us anirem actualitzant amb el que calgui. Buenas tardes a todos. Agradeceros la presencia en esta sala. Deciros que vuestra presencia es vital para conseguir cosas en el barrio. Deciros también que no desaniméis, que a pesar de que vayáis escuchando cosas que no se van cumpliendo, la experiencia nos dice que a fuerza de insistir se van consiguiendo. Y un claro ejemplo, pues, va a ser la ronda. La ronda, efectivamente, señora regidora, no estamos de acuerdo en muchas cosas,
porque falta comunicación. Y comunicación no es hablar, comunicación es escuchar y luego hablar. Consenso no es informar. Informo de los nuevos criterios que aplico en un proyecto ya zanjado, pactado y lanzado, sino consenso es, en caso de que existan desviaciones, hablarlas, pero sobre lo pactado. Le voy a recordar una presentación que hicimos hace un año y pico, aprox, en la cual usted decía, fue una presentación que hicimos en los diferentes consejos de Barry, de las zonas que estamos reivindicando la cobertura de la ronda. Le recuerdo que somos 5 de los 11 barrios de su distrito. En esa presentación transmitíamos las necesidades de continuar con un proyecto que estaba lanzado. Ese proyecto ya estaba lanzado. Usted hablaba de cualquiera de las actuaciones. Pues mire, no. Había un pliego administrativo y un pliego técnico. Y como sabe, los pliegos técnicos son muy concretos y hablan muy bien de las soluciones que se han acordado. Entonces, no abramos, por favor, la horquilla en esos temas. Hablaba de que lanzaron la licitación. Tuvimos que forzarles a que resolvieran la licitación ya lanzada. Eso lo digo en criterio con lo que usted hacía y la introducción. Entonces, como le decía, vamos a recordar un poco aquella presentación porque parece que se les ha olvidado mucho de lo que había en aquella presentación y decidieron, en un momento dado, aplicar unos nuevos criterios. Explicábamos cuáles eran las necesidades de cobertura de la ronda. Explicábamos que la ronda produce un efecto perverso y nocivo sobre barrios como, bueno, yo voy a hablar en nombre de mi barrio, de Parque del Valle Hebrón, pero podrían hablar igualmente otras asociaciones que están aquí, como Tachonera, como Montbau, como Font del Gos y Sant Genís. Podrían hablar de que estamos afectados por contaminación acústica y atmosférica. Y estamos afectados a razón de 185.000 vehículos diarios que utilizan las rondas. La solución que ustedes aportan con los nuevos criterios no resuelve ese problema. No resuelve ese problema. Se lo digo porque el viernes pasado los mismos técnicos de Vinsa que aportaban una solución viable, que fue la consensuada y la pactada, esos mismos técnicos decían que han recibido indicaciones por parte del nuevo gobierno para cambiar el tipo de cobertura por una falta de viabilidad. Mire, me parece raro que unos técnicos, unos profesionales que llevan años y años, presenten un proyecto y se gasten millones de euros para un proyecto inviable, como era el pactado con la ciudad de Barcelona. Le hablaba del problema de contaminación. Podríamos hablar de las ratoneras y pasadizos que tenemos que utilizar para pasar de un barrio a otro. La solución que ustedes aportan para nada resuelve eso. Se empecinaron en hablar de pros de la solución que ustedes aportaban y le voy a recordar que todos los pros están incluidos en el proyecto original, en el proyecto de las asociaciones de vecinos y de la ciudad de Barcelona. Hay un problema de impacto paisajístico con la solución que ustedes aportan. Le voy a recordar también, porque parece que no lo recuerdan, que cuando vinimos a vivir a este barrio, no vinimos a vivir al ensanche. Se empeñan en comparar este barrio con el ensanche. Vinimos a un barrio de zonas verdes, un barrio de parques, y nos pusieron una ronda. Por eso se llamaba el Parque del Valle Hebrón, porque era un barrio de parques. Nacieron las rondas en contra de la voluntad de los vecinos y ustedes, la solución que aportan ahora es la de construir un muro que alcanza un tercer piso y como respuesta, como justificación de la misma, dicen que los bloques afectados quedarían a 12 metros de ese muro de hormigón, que es lo que tiene al fin y al cabo el ensanche. Por favor, no se despisten porque es que luego cambian los proyectos. Se ponen a hablar de otras cosas y al final cambian los proyectos. No recuerdan lo que los vecinos están pidiendo. Aquí tienen el acuerdo alcanzado y acuerdo que todos los grupos municipales firmaron en el Ayuntamiento de Barcelona. Este es el acuerdo. Este es el bloque que está principalmente afectado y aquí es donde queda la ronda. Queda totalmente soterrada. Esto es lo que dice la señora Colau. Esta es la propuesta de la señora Colau. La propuesta de la señora Colau
es dejar la ronda en un cajón de hormigón y levantar un bloque que quedaría prácticamente a un tercer piso de Vallebrón 200, y la justificación que nos dan es que esta distancia es la que tiene cualquier bloque del ensanche. Pero es que le vuelvo a repetir que es que no estamos en el ensanche, que no tenemos, si quiere que hablemos de ensanche, pues hablaremos de ensanche, de todos los servicios que tiene el ensanche. ¿Tenemos los mismos servicios de limpieza viaria, por ejemplo, que el ensanche? ¿Tenemos bicing como el ensanche? ¿Tenemos zona verde como el ensanche? Podríamos seguir una larga lista. Entonces, si van a compararnos con el ensanche, nos compararemos en todo. Y le voy a recordar lo que llevamos luchado y las horas que llevamos, porque eso lo han lanzado a la papelera. Lo han tirado a la papelera y en una reunión nos hablaron un día de nuevos criterios. Los nuevos criterios son, evidentemente, los que han aportado ustedes y han resuelto ustedes solitos. Mire, en los años 80 y 90 hubo manifestaciones con cortes negándose los vecinos a la construcción de la ronda de Dal. Esa construcción y esas manifestaciones venían porque los vecinos no entendían el por qué, por ejemplo, los barrios de Pedralbes, que no había prácticamente densidad de población, la ronda se soterrara. Y aquí, que había una densidad de población elevada, la ronda se dejara al aire, afectando a los vecinos. Tuvimos, en octubre del 2008, respuesta de sus antecesores, que nos decían que la ronda no era técnicamente posible soterrarla, puesto que pasaba el metro. Las mejores soluciones que nos ofrecían era asfalto sonorreductor, pantallas acústicas. Ahí sí que parece que escucharon algo, porque lo han tomado como parte de las medidas que nos están ofreciendo. En mayo del 2014 se produjo un nuevo proceso participativo ante la negativa de las asociaciones de vecinos a esa solución que estaban aportando sus antecesores. En noviembre de 2014 nos presentaron una propuesta y entonces sí que decían los mismos técnicos que usted trajo el otro día que no era viable, porque había que hacer unos cortes de metro, había que hacer unos cortes totales de ronda y que por tanto no era viable. Seguimos insistiendo, debe haber una solución. Y en febrero de 2015, los mismos técnicos que usted trajo el viernes pasado nos dijeron que la ronda se podía soterrar y nos presentaron diferentes alternativas, de las cuales, le vuelvo a decir, los mismos técnicos que usted trajo el viernes pasado nos presentaron unos proyectos, hicieron unos anteproyectos y licitaciones para soterrar definitivamente la ronda. Es la solución que habíamos hablado y que he enseñado en la anterior transparencia y que era ampliamente aceptada por todas las asociaciones de vecinos. Marzo del 2015 se produjo el fin de proceso participativo y se entregó a los vecinos, incluso, fíjese, el timing de ejecución. Y se nos habló de partidas presupuestarias. Mire, fíjese si la comunicación falla aquí, que yo le pregunté el viernes pasado, en los cuatro primeros años, cuál sería el proceso de inversión en la ronda. Y ni usted ni nadie de los que vino aquí me lo supo decir. Se lo digo yo, 90 millones de euros. Está ahí, busque los papeles del ayuntamiento, busque los procesos de licitación. Si lo tiene una asociación de vecinos, ¿no lo tienen ustedes? Lo que pasa que, vuelvo a repetir, no escuchan. Está nada más que por su solución. Mire, los cuatro primeros años, el proyecto que había aprobado para soterramiento de la ronda implicaba 90 millones de euros. No nos digan que el Ayuntamiento de Barcelona no tiene dinero para hacer eso en cuatro años, cuando el pasado ejercicio le sobraron 80 millones de euros de superávit. No nos digan, porque esa no es la excusa. Díganos que no son capaces de llevar adelante ese proyecto. Díganos que quieren ese dinero para cubrir a lo mejor la parte de Sarriá, porque sabemos que han ampliado al ámbito de Sarriá la cobertura de la ronda. Ante todo eso, no nos queda más que decirle, pues eso, que no maree la perdiz, por favor, que lleve adelante los proyectos que se licitaron, que están ahí, que hay una serie de ingenierías que se han presentado y que por tanto lo ven viable. Y que se deje de soluciones drásticas, de soluciones de muros, porque sabe que no van a ser aceptados por los vecinos y probablemente es lo que están buscando, porque ya lo decían los medios de comunicación, los proyectos que Colau quiere cambiar de Barcelona, y hablaba, ahí tienen los titulares, de proyectos que quería parar. Si lo que quiere es parar el proyecto de cobertura de la ronda, dígalo honestamente, diga a los vecinos, no quiero soterrar la ronda, quiero hacer con ese dinero esto, esto y aquello. Dígalo, no nos presente una solución horrible
horrible. O sea, usted plantéese que tiene como vistas desde su comedor la Ronda de Dalt y ahora la solución que le ofrece el Ayuntamiento de Barcelona es un muro, perdón, la señora Colau, es un muro de hormigón. Si no lo quiere hacer, tenga el valor y la honestidad de decir no queremos hacerlo. Y en fin, poco más le puedo decir. L'associació de veïns iniciava paraula en aquest torn. Hi ha algun altre, un altre veí que vulgui intervenir sobre el punt de la cobertura de la ronda? Preferentment la resta d'intervencions de l'associació de veïns la deixem pel final i que intervinguin. Digueu nom, sisplau, i us aniran apropant el micro. Mario. No, no, sí, és que... No, però espereu, espereu. Qui, hi havia més paraules. Qui més? Un senyor allà. Com es diu vostè? Miró. Algú més? I el Xavi. Vale. Consol. Vale. Consol i Xavi. Vale, comenci vostè. Mario, gràcies. Gràcies. Bueno, simplemente corroborar lo que... lo que he hablado y que estoy totalmente de acuerdo. O eso o nada. Y si hace falta ir a protestar, se hará. Sin duda. Miró, sisplau. Bona nit. Mireu, és denigrant que després d'agafar i tindre ja una solució pactada, ara ens vinguin a dir que no. Això no hi cap amb el cap de ningú. I fer el que volen fer d'un calaix, és, això és impensable. Això tindrien que vindre vosaltres i viure aquí. I sabríeu el que és encaixonar aquest bloc sobre 5 metres més de formigó. Això és desjuzgat de guàrdia, senyors. Per tant, si vostès volen continuar per aquest camí, es trobaran... Pues amb les petites guerres que van tindre anys enrere, tornaran un altre cop a ser. I és una pena. Em sembla bé que ja es va consensuar un tema. Es va dir que es podia fer. I després ara venen, resulta que diuen, ah, pues ara no es pot fer. Però què és això? És algo que no s'entén. No sé si és perquè uns volen conservar la cadira o uns altres perquè no sé quins motius tindran. Per això és impensable fer les coses així. I quan un veïnat ha consensuat amb totes les forces polítiques un tema, això s'ha de posar en marxa. I no perquè vinguin uns altres i no els agradi, fora. Això, almenys parlem-ne. Però portar una solució com un calaix, això, vamos, és de juzgat de guàrdia, senyors. Ho sento molt. Consol? Jo vull agrair tota la feina que fa l'Associació de Veïns, perquè sóc una veïna del 210 del Passeig Vall d'Hebron i no vull el mur de cap manera. Gràcies per tot el que esteu fent. Gràcies. Ah, espera. Vostè, com es diu? Algú més vol intervenir? I tant. Buenas noches. Yo os quiero decir que soy del Paseo Vallebrón 198. Cuando compré la casa que se edificó ese edificio, teníamos delante un jardincito, que ya nos engañaron miserablemente. Teníamos la calle arriba y luego después nos montaron la ronda. ¿Qué querían? Tirar el edificio, que había hecho porciones que, según dijeron, no estaba bien hecho. Pero es que después nos metieron la ronda. Yo doy mi casa de cara a la ronda. Los ruidos que tengo no se los puede imaginar nadie. Vivo en el séptimo piso. Entre autobuses, motos, por la noche no se puede dormir. En verano no puedo abrir la ventana. Y ahora... que dice que la iban a cubrir de otra manera y ahora no salen con el cajón. A mí no creo que me toque porque tengo un séptimo, pero los que viven en el tercero desde luego los van a encajonar allí. Y vamos, ya está bien, que llevamos 40 y tantos años luchando con esto y ahora que nos salga con lo mismo. Vale, gracias. La María Eugenia. Sí. Yo creo que la señora regidora ya tiene muy claro quién es la...
l'opinió del barri i m'agradaria que em digués, davant d'aquesta negativa total i absoluta, què pensa fer l'Ajuntament, si a pesar de tot, a pesar de l'oposició, a pesar de tot, pensa tirar endavant el projecte, perquè jo crec que necessitem saber si aquest Ajuntament és capaç d'actuar en contra del sentit comú i del sentit general dels veïns. Algú altre? Vale, doncs tanca, torna el Xavier. Bueno, bona nit. Primer, fer un agraïment als tècnics que van estar la setmana passada explicant el projecte aquí, que ho van fer molt bé. Segon, senyora regidora, jo he estat a pràcticament tots els consells de barri de la zona. Divendres passat vostè va fer una sèrie d'explicacions que avui no ha fet, però bueno, ja les faré jo. 15 milions és la dotació pressupostària que hi ha per aquest mandat pel projecte Ronda de Dalt. Vostè està dient sempre que són molts. És una qüestió de sensibilitat només. Molts, sí. Vostès posaven pensar 4 i un pacte amb el PSC els va fer pujar 15. Molts, sí. Qualsevol inversió en un projecte no consensuat amb els veïns és moltíssim diner. Però també són pocs, perquè si 15 milions és el que pensen dotar i consideren que són molts, quan trigarem a fer un projecte? 50, 60 anys. Segon argument que ha donat, s'està treballant. És veritat, s'està treballant. S'està treballant en un projecte i han demostrat que no és el dels veïns, és el de la senyora Colau. Que s'està venent que és una evolució d'un projecte, no és una evolució. És una cosa totalment diferent. Evoluciona els Pokémon Go, aquest projecte no ha evolucionat. Un altre argument. Cap administració està disposada a ajudar-se a l'Ajuntament amb aquest projecte. Suposo, i la pregunto directament, que quan i quina pregunta ha formulat el senyor Rull, el senyor Íñigo de la Serna i els europarlamentaris perquè li hagin dit que no. Nosaltres hem parlat amb la Generalitat, amb el senyor Rull, hem demanat una entrevista amb el ministre, el senyor de la Serna, i estem en un procés de demanar una amb els europarlamentaris per informar-se i que ens diguin a nosaltres que no. Ens hem reunit també amb els dos síndics i han obert expedient, tant el de l'Ajuntament com el de la Generalitat, perquè bueno, hi ha una sèrie de punts que ells veuen que és lògic que demanem, i un d'ells és molt senzill, i li faig la pregunta, que ja l'he fet en algun plenari, s'han fet amb els altres consells de barri i no hem tingut la resposta encara. I és, crec jo, una opinió molt particular, que un dels punts pels quals Bec va guanyar les eleccions era el tema il·lusionant de que els ciutadans participarien i se respectaria. Llavors li pregunto, el plenari municipal el dia 27 de maig va aprovar amb el vot favorable de tota l'oposició, qual agraïm a tots els partits, a la CUP, al Partit Popular, Esquerra Republicana, Ciutadans i a CiU, un acord que deia que el govern rectifica el seu posicionament respecte a les noves directrius que de forma unilateral ha establert per a la redacció dels avantprojectes de cobertura de la Ronda de Dalt, retornant als que s'acordaran amb els veïns. Ja ho han fet, és un acord de plenari. Ja sé que em contestarà que no li obliga, però crec que si van fer bandera de la participació, això ho haurien d'haver fet. I una última pregunta. Si vostè disposés dels 400 milions, l'altre, faig meva una pregunta d'un veí del divendres, si l'Ajuntament disposés dels 400 milions que sembla que costaria el projecte consensuat, ho farien? I com a recordatori final, ja només l'altre consell de barri vaig dir que hi havia un estudi fet pel Parc Salut Mar de com afectava la contaminació mediambiental als nens que estan en zones escolars a prop de la ronda. Ja n'hi ha dos, ha aparegut un de nou. Res més. Vale, doncs, gràcies. Aniré donant resposta una mica a tots aquests temes. I, bueno, com sabeu, i he dit al principi, és una qüestió que ens acompanyarà molt de temps perquè aquest projecte que efectivament volem tirar endavant, no? Doncs serà una qüestió que trigarem molt de temps a abordar, perquè això és el que vam fer quan vam arribar. Jo sé que vostès els hi van prometre un projecte que era realitzable i els tècnics efectivament ho van dir l'altre dia. Tècnicament és viable, tècnicament avui en dia no hi ha res impossible. Podem desviar oceans, podem fer un nou canal de Panamà. La qüestió és qui posa els diners per això, no? Doncs, evidentment, nosaltres, el que ens correspon per responsabilitat,
i perquè volíem tirar endavant aquest projecte és fer-lo realitzable i que efectivament es comenci i s'arribi a fer i s'arribi a acabar. Tenim massa obres, massa faraòniques, inacabades a la nostra ciutat, que no sabem ben bé com acabarem. Vostè comentava el cas de la Generalitat i el cas de l'Estat. Estarem encantats de rebre més pressupost per a aquest projecte, perquè la versió que hem pogut fer, no? Doncs partíem d'un projecte d'uns 400-450 milions d'euros, hem avançat cap a un projecte d'uns 200-250. Són moltíssims diners. I això, però això sí que ens veiem en cor de que es pugui fer en diversos mandats. Amb 400 ningú ho començarà. Jo sé que vostès els hi havien promès moltes coses, però no era veritat. Cap administració hagués començat aquest projecte i l'hagués acabat. I ens toca explicar-ho així, perquè si no, què està posant el senyor Rull? Li diré què està posant. Li estem posant nosaltres els diners a la Generalitat. Estem cobrint les inversions que la Generalitat no està realitzant a la ciutat. No està acabant el metro i aquests diners els haurem de posar nosaltres. No està fent la Model i aquests diners els haurem d'avançar nosaltres. Estarem encantats que el senyor Rull des del Departament de Territori posi més diners per a aquest projecte. O el senyor Íñigo de la Serna, que té la Sagrera empantanada després d'anys i anys i legislatures i mandats. Doncs posarà diners per obrir una gran obra quan té una altra sense acabar a la ciutat? Ho dubto moltíssim. Nosaltres estaríem encantats de rebre aquest finançament, però el nostre deure és no enganyar els veïns i dir-los que aquests diners no vindran, perquè la realitat, malauradament, és que les úniques obres que s'estan abordant a Barcelona són les obres en les quals l'Ajuntament està posant el finançament principal. I és aquest el projecte que nosaltres ens veiem amb cor de desenvolupar encara que no rebem cap ajuda externa, perquè no hi comptem, la demanarem i estarem encantats que vostès la demanin, però no hi comptem, perquè no estem comptant amb cap ajuda externa per cap de les grans obres que tenim empantanades, inacabades i sense finalitzar en aquesta ciutat, que malauradament són moltes, moltes. No volem fer-ne una un altre cop a la ronda, perquè el que volem és acabar el que tenim pendent i solucionar els problemes. Vostès van comprar pisos on no hi havia una autopista davant i els hi van fer una. I això és un desastre. Precisament per això, nosaltres serem el primer govern que actuarà a la Ronda de Dalt des que es va construir. Doncs sí, potser no ho farem amb un pressupost molt elevat, però estem destinant... Perdoneu. Els he estat escoltant a tots. Després, quan vulguin, obrim un altre torn i poden tornar a parlar i podem parlar-ne fins l'hora que vulguin. No es preocupin, però fem-ho ordenadament. Nosaltres posarem 15 milions d'euros per començar el projecte de la Ronda. A vostè potser els sembla poc, però jo ja ho he explicat, que aquest projecte serà el que rebi més dotació pressupostària en aquest mandat. No hi haurà cap altre projecte a la ciutat que rebi més diners de forma conjunta en aquest mandat. I això significa un gran esforç. Doncs sí, ens quedarem molt lluny d'aquests 200 o 250 milions. Per això no volem afrontar un projecte que arribi fins als 400 o als 450, perquè aquests milions, lamentablement, no els posarà ningú més que nosaltres. Han parlat vostès... Perdoneu, després, de debò, després poden vostès tornar a agafar torn i tornar a intervenir, no es preocupin. Han parlat vostès de contaminació atmosfèrica i això, malauradament, no és exclusiu de la Ronda. Tota la ciutat, tota i de fet bona part de l'àrea metropolitana, es troba fora dels límits de contaminació. Tota. Estem tota la ciutat fora dels límits de contaminació legal. I això no se soluciona amb cobertures ni amb pacificacions. Això se soluciona fent disminuir el nombre de vehicles que entren en aquesta ciutat. Ras i curt. Necessitem únicament per complir la legislació ambiental vigent, ja no diem els límits que marca l'OMS, que encara són més restrictius. Simplement per complir la legislació legal
la legislació vigent, disminuir un 30% el número de cotxes que circulen per la nostra ciutat, perquè als nostres pulmons els hi és igual si el cotxe circula per aquí o per més enllà, perquè l'aire ho reparteix tot i, malauradament, tots en aquesta ciutat respirem aire contaminat. I això, tenen vostès tota la raó, és una qüestió molt perjudicial, però per tota la ciutat. I aquí estem compromesos, de fet estem prenent mesures que no són cap novetat a Europa i al món, però que en aquesta ciutat mai ningú s'havia atrevit a plantejar, que és la reducció efectiva dels vehicles que entren a Barcelona, perquè és l'única manera possible. I ho estan fent més de 200 ciutats a tota Europa. Per tant, totes aquestes qüestions que vostès plantejaven, el soroll, etc., ho podem solucionar amb aquest projecte. Podem parlar de com fer aquesta cobertura. Nosaltres vam plantejar un edifici a sobre d'aquesta cobertura, és cert, i això és totalment revisable i plantejable. Per què fèiem aquest edifici? Perquè la cobertura que es crearà, i els que vau venir l'altre dia a la sessió ho vau poder veure, és molt gran, molt gran. I precisament en un espai buit necessitem que hi hagi vida i estaria molt bé un equipament, podem dir una ludoteca, un equipament juvenil, el que vulgueu, per donar vida a aquest espai. En tot cas, aquesta és una qüestió totalment plantejable. No és necessari ni obligatori, sinó desitjable des del moment en què estem plantejant una cobertura enorme davant del bloc del 200. Que precisament parlàvem de l'Eixample per comparar-ho, però no cal anar molt lluny. El propi bloc del 200, al darrere, té un pis de planta baixa més buit. Nosaltres no estem parlant de cap mur de formigó, estem parlant d'un edifici de planta baixa més 2. Una cosa doncs molt més petita que aquest bloc que ja existeix, simplement perquè vostès puguin fer la comparació. I insisteixo que aquest edifici i la seva localització, o sigui, la seva existència i la seva localització és una qüestió de la qual podem parlar tot el que vulgueu. Igual que vostès deien, aquestes ratoneres i passadissos per a passar d'un barri a otro, com ho solucionem això? Com aquesta cobertura i aquest projecte pot cosir els barris? D'això, evidentment, hi han solucions. I tot, vostès parlaven, no, de que tot el projecte anterior s'ha llançat a la paperera. No és veritat. No és veritat. L'altre dia, quan ensenyaven els dos projectes, el que mai cap administració s'atrevirà a començar i el que volem començar aquest mandat, doncs es veia la coincidència i la comparació entre tots dos. I no hi ha tantes diferències. Evidentment, existeixen discrepàncies i continuaran existint, però nosaltres el que farem, i tenim la voluntat, és començar aquest mandat amb aquesta cobertura i fer-ho, evidentment, on hi hagi consens per fer-ho. El que no farem és posar diners en un lloc on aquests diners i aquest projecte no es veu. Però tota la cobertura i tot, malauradament, tot el tram d'Horta-Guinardó és molt gran i mai s'hi ha actuat a sobre, mai. Per això quan nosaltres vam dir que reservaríem aquests 15 milions per tot el projecte, pels 4 lots, nosaltres des d'Horta-Guinardó el que volíem és que aquests diners anessin a Horta-Guinardó. Però hi ha molts espais on el projecte podem arribar a un gran consens per poder començar per aquests 15 milions aquest mandat. I la resta en podem parlar tot el que vulgueu. El que no podrem fer, encara que molta gent us ho prometi, és un projecte irrealitzable que, repeteixo, cap administració s'atrevirà a començar perquè saben que ningú no l'acabarà. Els que heu demanat paraula, i anem... Vinga. Josefina. El Xavi. El Gonzalo. Miró. Donarem paraula als que no han parlat primer, eh? Això sí. Anna. Vale. Aquest senyor d'aquí. Digui el seu nom, sisplau. I el Joaquim. Vale. Doncs comencem pels que no han parlat. La Josefina.
Hola, bona tarda a tothom. Mira, com jo et vaig dir l'altre dia, o vaig dir-li l'altre dia, a veure, el bloc aquell que queda al davant, amb una cosa d'així, realment quedarà molt encaixonat. Vostès ens deien que quedarà com un carrer de l'Eixample. A veure, els carrers de l'Eixample tenen tant de soroll i allà passaran els laterals. Ara bé, doncs per què no ho deixen córrer? Perquè jo li vaig dir, d'aquí uns anys els cotxes seran elèctrics, no faran soroll ni contaminació, no seran tants anys. Entre els anys que tardaran a arreglar això, seran així. I mentrestant nosaltres tindrem aquell calaix allà davant. Pues no, per què no es gasten els diners arreglant una mica? Perquè precisament aquell bloc, per la banda que dona a Joan de Mena, estan les escales trencades, les baranes de les escales estan trencades, està de pena. Per què no ho arreglen? Per què no ho arreglen? Està totalment els jardins d'aquella banda, no ho arregla ningú. Aquells jardins estan totalment abandonats. Venen els jardiners a altres llocs, però allà no. O sigui que el bloc sembla pues, està nos a tothom. Però allà hi vivim gent. I la gent volem viure en unes condicions. Ara bé, això que volen fer, doncs pues, no. A vostè li sembla, doncs pues, no. Els veïns no ho volem. Vaja, jo parlo per mi, eh? O sigui, no. L'Anna? Hola, bona nit a tothom. I una mica el que deia la dona aquesta, que bueno, perquè preguntar per què no es té en compte l'opinió del poble i es gasten diners en coses que no volem, com l'equipament de Can Travi, i simplement es fica un mur gastant diners que no soluciona res, perquè aquí no ho volem i vosaltres gastareu diners que no, bueno, podrien ser destinats a solucionar problemes reals que hi ha al barri i no fer edificis i murs. O sigui, és que és una mica irreal. El Francesc? Aneu aixecant la mà que així us veuran per portar-vos al micro, sisplau. Bé, jo crec que això fa molts anys que es belluga i cada vegada anem més enrere. Jo crec que el millor seria que no toquéssiu res, ho deixéssiu tal com està, o millorant el que hi ha, millorant una mica. Perquè quan parles de nosaltres, parlant de diners, no són vostres, eh? Són de la ciutat. I estàs parlant de nosaltres. Al Gonzalo. Gràcies. Jo primer volia disculpar-me amb els veïns. Jo sóc un polític, sóc conseller de Convergència i Unió, vaig estar el darrer mandat a govern i normalment no intervenim als consells de barri o a les comissions perquè creiem que és un espai per veïns i que perquè els veïns parlin amb el govern de la ciutat i que l'escolti. Però com s'han fet una sèrie de valoracions polítiques sobre el que es va fer al darrer mandat, a mi el que m'agradaria és que també escoltéssiu l'altra versió. Primer, la senyora regidora ha dit que es va donar continuïtat als projectes que l'anterior govern de la ciutat va endegar. Això no és veritat. Nosaltres vam fer uns projectes que estaven consensuats amb totes les associacions de veïns, que estaven consensuats també amb BIMSA, que és la gestora, la que fa les grans obres de la ciutat, com pot ser el túnel de Glòries, l'Eitoral, etc. I aquest projecte va canviar. Quan va entrar el govern de la senyora Ada Colau, va decidir que aquest projecte, aquests avantprojectes que s'estaven redactant, li va posar dos condicionants per sobre dels acords que teníem nosaltres amb les associacions de veïns. Aquests condicionants van ser que no es podia tocar ni les rasants ni es podia tocar el traçat. Això, de facto, si no es toca la rasant, que és el nivell de la ronda, vol dir que no es pot soterrar la ronda. Els projectes que desenvolupaven a partir del moment que va entrar a Barcelona en Comú, amb aquests dos condicionants, deixaven invalidat tot el procés que portàvem anys amb les associacions de veïns. Llavors, quan la regidora diu que es va donar continuïtat als projectes, no. Primer es va retrasar tot el possible que aquests projectes siguessin licitats.
Nosaltres vam treure la licitació, em sembla que era el juny, i fins al desembre, que és una cosa raríssima en un projecte de licitació, 6 mesos no es van adjudicar. Sembla que al final es van signar cap al mes de gener. Això, primer, es va canviar les condicions que havien pactat. Segon, la senyora regidora diu, no, és que no es pot fer aquest projecte. Aquest projecte es pot fer. L'altre dia van venir els tècnics i van dir que era viable. Que necessita més inversió, sí, i que necessita voluntat política, també. Però el que ha de tenir clar tothom, aquesta sala, és que els projectes que es van fer el passat mandat amb l'alcalde Trias eren viables. Eren més costosos? Sí, però que eren viables també. I per això es fa fer un cronograma amb inversions. Necessita una inversió potent? Des de luego. Ja serà la inversió més gran els 15 milions que vol el govern de Barcelona en Comú fer a la ronda? No, definitivament no. Quan veus el túnel de Glòries, quan veus altres obres, quan veus la previsió de passar el tramvia per la Diagonal, ni molt menys serà l'obra més cara, aquests 15 milions, com diu la regidora, que es farà a la ciutat de Barcelona. Això no, no és cert, no és cert. Que col·laboren altres administracions, qui ja li dirà aquesta obra, és el govern de la ciutat. Un govern que aquest any ha tingut un superàvit de 80 milions d'euros, com ha dit el Manel. Aquests 80 milions d'euros no es poden passar per l'any que ve. Aquests 80 milions d'euros, senyors, el que van és amortitzar deute. Van directament als bancs. Hi havia molts diners per poder invertir, tant a la Ronda o com un altre puesto. Qui ha de liderar? Perdoni un moment, eh? No, no, no. Qui ha de... Acabo ja, eh? No és... Miri, no lo sé. No lo sé, pero quien ha de liderar este proyecto ha de ser el Ayuntamiento de Barcelona. I per acabar, la Diputació, per posar exemples, aquest any ha posat 30 milions d'euros que s'han destinat a Glòries. Hi ha administracions que estan compromeses i es posaran. Per parlar d'un exemple, l'altre dia ens va comentar, el Víctor es va presentar el Pla de l'Habitatge. Es preveia una inversió de la Generalitat els propers 10 anys en el Pla de l'Habitatge de la ciutat de Barcelona, 2.000 milions. Si no m'equivoco, 1.600 a l'Ajuntament de Barcelona, 2.000 milions a la Generalitat. Ja, no, però us dic perquè ha de tenir voluntat política per fer-se aquest projecte i ara no la tenim. Sí, tanto que hay. Sí, sí, no. Hay bastante gente. Sí. Vale. Pero te apunto también. ¿Eh? Xavi. Ara ja són intervencions de gent que ha parlat. Vale, perfecte. He fet 3 preguntes, no he tingut resposta, les torno a repetir. Quan i quina pregunta han realitzat el senyor Rull, el senyor Íñigo de la Serna i els europarlamentaris i els hi han contestat que no? No, m'has dit que suposes que no faran res. Jo et pregunto que si dius que és que no invertiran, quina pregunta has fet i quin projecte, els hi han presentat. Segona pregunta. Han donat ja les ordres a Vinça de rectificar tal com diu l'acord del plenari municipal del dia 27 de maig? I tercera pregunta, si disposessin dels 4, no és meva, és un veí, eh? Si disposessin 400 milions, ho farien? Res més. A veure, el Miró? Vostè. Mireu, jo sento tornar a dir el mateix que he dit abans. Si això ja va consensuar, no sé quin cony de tema és de tornar-hi a començar de nou.
Això no s'entén. Vostè m'està dient que 400 milions són molts milions. 200 sí. I ara m'està dient que en 15 milions tenen per començar les obres i fer... Quines obres? El seu calaix. El seu calaix. Si li estan dient tot el barri que no el volem, aquest calaix. És que és una cosa que cau de calaix, precisament. Estem dient que no volem el calaix. No contesti dient, no, ja tenim 15 per començar les obres. Però què és això, si nosaltres no el volem? Jo sóc un veí del 200, i donc allà a la ronda, precisament del 6è. I escolti'm, vamos, demanar i aixecar un bloc en allà, això ja era, vamos, és que és un pecat mortal. Vale? Això és un pecat mortal, home, per l'amor de Déu. Encaixonar uns veïns en allà, però és que això és que no se'ls té que passar pel cap. Deixin-la tal com està. Deixin-la tal com està. Ah. Per què? Pues perquè, escolti'm, per fer aquesta solució del calaix no és una solució, això. És enterrar en vida tres plantes d'aquest bloc. Que no ho entenen. Per l'amor de Déu, agafin aquests 15 milions i emplenys amb una altra cosa. Però no ja vagi directament, oh, ja farem les obres i començarem. Home, per l'amor de Déu. Això ja és que és de juzgat de guàrdia, senyors. I perdonin, però és que és així. El Joaquim. Bueno, de fet, vostès no tenien de fer res. Vull dir, hi havia un sabant projectes licitats i l'única cosa que s'havia de fer és que la redacció d'aquests sabant projectes tirés endavant. Per què no volen que tirin endavant amb aquesta redacció, aquests avantprojectes? Jo li diré per què. I no sé realment què hi ha darrere de tot això. Jo sé per què. Perquè vostès volen deixar lligat i ben lligat que la ronda no quedi soterrada mai. O sigui, jo entendria que vostès no estiguessin d'acord amb això. Però clar, el món no s'acaba amb la seva legislatura. Vindrà una altra, i vindrà una altra, i vindrà una altra. Que vostès no estiguin d'acord, jo ho entenc perfectament, i que no sigui la seva política, però és que el que vostès volen és deixar-ho lligat i ben lligat pels segles dels segles. I aquesta frase de lligat i ben lligat, ja saben qui la va dir. El Mario és l'última intervenció que teníem. Ah, no, el Mario i el Manel. Sí, mira. Del tema este de la contaminación, yo soy taxista, llevo 34 años, ¿vale? No sé si veo algo. No he visto todavía, veo sí que hay urbanos que multan aparcamiento, pero no he visto en el tema de contaminación esos controles que habían hace tiempo atrás. Es muy fácil, ¿eh? ¿Qué es el centro? Coche contamina, cepo el depósito. O el del guace o el taller, eso por un lado. Esta zona... que el tema de movilidad, se ha convertido en una campa. ¿Sabes lo que es una campa? Vas allá a Junquera y ves que es una campa. Viene, toda la gente viene a aparcar aquí. La movilidad, tanto de los ciudadanos como... No, pero es que entra dentro la movilidad y la contaminación. Esto es un circo cada día. ¿Entiendes? Entonces, ya sabes a qué me refiero, ¿no? Porque la última vez que estuve aquí, comenté lo del área verde, que había que hacer algo. Esto es una campa, desde el velódromo hasta los bomberos. Ya sé que está el pabellón de deporte, el hotel... Una cosa, tal, Mario, que es que tenemos un punto específico, vale, para sí, hablar sí. de movilidad no, es que y, no querría, de... Vale. y no querría avanzarlo para ordenar el vale. debate porque la Asociación de Vecinos quiere presentar su propuesta creo que es totalmente pertinente esto que comentas, pero para el, sí, para el siguiente punto. El tema de la ronda, se supone que pasan vehículos de todas partes del país, ¿no? Entonces, se supone que aquí el gobierno central tiene que poner dinero. ¿Sí o no? Entonces, si nos ponemos a tirar, ya sabes que lo que queda, lo último que queda es la movilización. Es decir, ya sé lo que hay, ¿no? Y la señora Colau eso lo sabe, lo ha practicado. ¿Qué parli aquest senyor? ¿Com es diu vostè? Pablo Naval. Pablo. Sí. Hola, buenas tardes. Le he oído, le he escuchado con mucha atención, es usted muy inteligente, tiene la habilidad de decir que el actual gobierno no el anterior, pero no se trata del actual gobierno o el anterior,
Estamos hablando con el ayuntamiento y estamos hablando con gente que está gestionando la ciudad de Barcelona. Eso de echar las culpas a anteriores y quitárselas y sacudírselas de encima es muy inteligente, pero es un acto un tanto, en fin, penoso para un representante que defiende los intereses públicos. En derecho hay una responsabilidad que se llama la culpa in contraendo, y es haber obtenido el consentimiento, en este caso un acuerdo con el ayuntamiento, aunque fuese el anterior, para arrancar ese consentimiento y alcanzar un pacto. Ustedes ahora, esa responsabilidad por culpa in contraendo, la tienen que fijar, determinar, evaluar y tendrían que indemnizarla, porque unilateralmente están rompiendo un pacto del ayuntamiento y la unilateralidad se paga en derecho. Mi pregunta es, ¿qué responsabilidad asume el actual gobierno? Bueno, yo creo que los vecinos, señora regidora, le han expresado muy bien pues el clima que se está pactando. Yo simplemente voy a hacer una recopilación de hechos, no voy a entrar en juicios de valor. Usted entra demasiado desde el punto de vista, bueno, es política y lo tiene que hacer en juicios de valor. Yo le voy a decir hechos, y esos hechos son reales, con fechas y con documentos y demostrables. Hechos, había un proyecto consensuado con los vecinos y con todas las fuerzas políticas. Había, ¿con quién no estaba consensuado? ¿Con quién no estaba consensuado, señor Víctor? No, es que traigo la carta aquí e incluso la declaración institucional. Es que le puede pasar como el otro día, que hablan un poco de oídas y al final pues están haciendo juicios de valor y no van con hechos. Hechos es, había un proyecto consensuado, había un ente que es Vinsa, que había preparado un pliego y había sacado un concurso, un pliego administrativo y un pliego técnico, y había sacado un concurso. Se había hecho un estudio geotécnico en base a esa solución. Los estudios geotécnicos no valen todos para cualquier solución, se lo digo porque yo soy técnico, no valen. ¿Vale? O sea, en función del tipo de solución que vayamos a hacer, pues vamos a hacer un excavado, una profundidad, y tenemos que hacer un estudio técnico determinado. Ustedes han sido los que lo han variado. El hecho es que había un estudio geotécnico y que había un proyecto y había unas fases y había un cronograma que lo tiene aquí detrás, y que tiene ese cronograma, no me lo he inventado yo, es del Ayuntamiento de Barcelona. Y si va al perfil del contratante, de Vinsa, verá el pliego y verá el concurso. Hecho es que ustedes demoraron la resolución, la mesa técnica no resolvió el concurso, como decía Gonzalo, hasta diciembre, y que lo resolvieron por la presión de las asociaciones de vecinos, porque tuvimos muchas reuniones y mucha presión. Y hecho es que si no se hubiera resuelto en enero, los licitantes podían renunciar. Parece que estaban buscando la fecha de enero. Eso sí que es un juicio de valor, pero lo parece. Pero el hecho es que en enero, tal como indica el pliego administrativo, si no hubieran resuelto esa licitación, el licitante podía haber renunciado. Eso es un hecho. Hecho es que había partidas presupuestarias para el 2015 y el 2016. Y pregunta, ¿qué se ha hecho con ese dinero? Y perdón por la redundancia de hechos, ¿vale? ¿Qué se ha hecho con ese dinero? ¿No lo encontraron? ¿No tuvieron la capacidad gestora para encontrarlo una vez llegaron al ayuntamiento? ¿O qué es lo que ha ocurrido? Porque había una partida presupuestaria. Gírese y verá el cronograma, ahí está. ¿Pidieron explicaciones al anterior equipo de gobierno? ¿Le preguntaron dónde estaba el dinero? Hechos. La contaminación atmosférica, señora regidora, es proporcional al número de vehículos que circulan. Eso es una cuestión de perogrullo. No es lo mismo que pasen 100 coches, que pasen 1.000 o que pasen 185.000. Y es inversamente proporcional a la distancia de las viviendas. Con lo cual, aquí tenemos un cóctel, pues perfecto. Perdón, son las partículas también. Un coche emite óxido de nitrógeno, CO2, azufre, partículas. Dentro de las partículas, el... Sí, usted es medioambiental, ¿cierto? Entonces lo sabe. Bueno, pues hecho es que usted lo sabe. Entonces no diga que todas las calles están sometidas a la contaminación atmosférica. Usted sabe,
y es un hecho, porque tiene la formación, que la Ronda está mucho más sometida. Y solo tiene que ver las fachadas de los edificios. O sea, si es que tan solo con ver las fachadas de los edificios, que es interiormente como están los vecinos también. Y eso es un hecho. Hecho es que el proyecto de cobertura de la Ronda ha sido el más votado en la iniciativa que sacaron ustedes. Eso es un hecho. Y ya veo cómo lo están apoyando. Ya veo cómo lo están apoyando. Eso es un hecho. Hecho es que ustedes no están tirando adelante el proyecto. Dice que tiraremos adelante el proyecto. Perdón, pero es que llevamos a trancas y barrancas. Los titulares ahí están de los periódicos, eso es un hecho. Sus comentarios, cuando vino el primer día a las fiestas del barrio y me dijo personalmente que no iban a tirar adelante con el proyecto de la Ronda, eso es un hecho. Estábamos usted y yo allí, ¿de acuerdo? Hecho es que cuando sacaron los nuevos criterios hablaron de pacificación del tráfico. Hicieron, cuando hubo el cambio de criterios y apareció el cajón, tuvimos una comisión de seguimiento y nos explicaron una declaración de buenas intenciones, que iban a pacificar el tráfico, que iban a montar carriles bicicleta, carriles bus, y bueno, pues iban, era un brindis al sol, ¿no? Hechos es que hasta la fecha no han hecho nada. Mire, pacificar el tráfico cuesta bien poco, ¿eh? Váyanse a los laterales de la Ronda cualquier día con Guardia Urbana y vean cómo circulan los coches por el lateral. Hecho es que lo pueden hacer sin ninguna inversión. ¿Han hecho algo? Y finalmente, de verdad, mire, llevo 7 años en la asociación y han conseguido lo que yo jamás pensé que iba a pedir. Virgencita que me quede como estoy. No hagan nada. O sea, debe ser el primer gobierno que los vecinos le piden no hagan nada. Porque todo lo que hagan va a ser hacernos daño. ¿Y ustedes son los que están pidiendo participación? ¿Para qué? ¿Para reforzar su argumentación? Muchas gracias. Y había una última paraula. Aquella senyora. A veure, no, aixequem totes les mans. Si algú vol intervenir sobre la Ronda, hable ahora o calle para siempre. Vinga, tindrem moltes reunions sobre aquest tema, no us preocupeu, però si us plau, aixequeu el braç tots els qui vulgueu parlar i que no hagueu parlat encara. Aquest senyor, com es diu? Santiago, Gerardo i Victoria. Vinga, comencem pel Gerardo, que encara no ha parlat. Falta l'associació de veïns. Sí? Vale, vale, que comenci per aquí. A veure, jo ja vaig parlar a l'altra assemblea i jo no estic d'acord amb aquesta posició de l'associació de veïns. Espero poder parlar, perquè jo penso que ens agafem amb un clau roent, que és un clau que no existeix. Encara que en un moment donat hagués semblat que existia, no existiria. Perquè és un acord que es va fer amb el govern anterior quan ja era el final del mandat. I això va crear unes expectatives que jo, parlant amb molta gent d'Horta-Guinardó, que conec bastanta gent, tothom deia això no es farà perquè no es pot fer, perquè la quantitat de diners que val, encara que tècnicament sigui possible, com ha dit, que tècnicament tot pot ser possible, però no es pot gastar una quantitat de diners tan gran en una cosa d'aquestes l'Ajuntament sol. I llavors, a partir d'aquí, s'han de buscar altres solucions que arribin als mateixos objectius, que és evitar la contaminació, o reduir la contaminació i reduir el soroll. I aquí es poden pensar altres solucions. No ens podem tancar en dir això estava promès i s'ha de fer quan es veuen amb totes les dificultats que hi ha perquè 400 milions no es poden posar sobre la taula per un sol projecte d'aquesta ciutat si no hi col·laboren altres administracions. I si ens tanquem en banda amb això, molt bé, podem fer moltes manifestacions i moltes coses, però no tindrem en compte que el pressupost de l'Ajuntament és un pressupost de ciutat, no només d'un barri, és un pressupost de ciutat, i ho vaig dir l'altra vegada també. I ens hem de posar d'acord
tota la ciutat. I el fet de que hagi sigut un el punt més votat no vol dir res, perquè podem dir a moltes persones voteu això, voteu això, voteu això. Van votar alguna cosa dels altres punts, perquè quan es parla de participació, es parla de participació ciutadana, evidentment del barri, però també dels altres barris de Barcelona. I aquí no volem entrar per un diàleg real, no un diàleg que ens enganyin, sinó un diàleg real. I també a mi em sembla que hi ha una mica de politicaria en aquest assumpte, perquè sempre va molt atacar una determinada persona. I això a mi no em sembla bé. I per això dono la meva opinió, perquè jo visc al barri i m'importa el barri. El barri. Bueno, és igual. Diga dónde vive. No, lo diré. Yo vivo en el barrio. Cerca de donde vives tú. 24 años que vivo en el barrio. Yo también. Ya ha cambiado mucho. Bueno, yo voy a decir lo que ha dicho mis vecinas de aquí. Vivo en el tercer piso del número 200, ¿sí? Y yo sé que es muy difícil porque entiendo un poco de... Sé lo que es la construcción y todo eso. Ya nos hicieron un muro... Ya nos hicieron un muro que casi... Al primer piso ya le afecta que no ven casi nada. Y ahora quieren hacer hasta la altura de donde yo vivo. Y como ha dicho mi vecina de ahí, que eso es para soportar el ruido, la contaminación y todo lo demás, porque... si abres la ventana y tardas una semana de venir porque ha salido por fuera o tal, cuando pasan la valleta en el hule sale negra. Y es una vergüenza desde que hicieron la ronda los proyectos tan atrasados que hacen. Porque eso no hay derecho de esa ronda hacer el metro y no cubrirla porque afecta, o sea, todo lo que los habitantes que vivimos ahí, eso es un infierno. Y no tenemos dinero para hacer dobles ventanas, refrigeración y cosas de esas. Somos obreros, somos trabajadores y hemos pagado muchos impuestos aquí. Y no vemos porque... No les voy a echar la culpa a ustedes ni a ninguno. Ya desde que se inició ese proyecto de hacer una transversal de tráfico rápido, una vía por aquí, eso ya tenían que haberlo hecho como hay que hacerlo. No como eso es una vergüenza como lo han hecho. Vale. Bé, em dic Gemma i porto, bueno, 24 anys vivint aquí al barri, però he sofert totes les obres de la ronda, perquè vivia abans a Nou Barris, vale? Prefereixo viure amb soroll i contaminació que no en una presó, vale? Perquè si fan un mur serà una presó. El mur ja es va fer a Berlín i es va derrocar. Es va fer un mur també a Berlín que fa vergonya i ara també fer el tram al dels Estats Units, un pels mexicans. Nosaltres tenim que ser així, igual amb un mur, amb una pantalla al davant, per la mort de Déu. Vale? No. No m'enric, és la veritat. No volem cap mur. Vale? El Gerardo, que era l'última paraula. Hola, buenas tardes. A ver, yo he estado intentando seguir todo lo que se ha dicho aquí. Entonces, una de las cosas en las que me he fijado, que te has esforzado mucho en decir, es que no quieres engañar a los vecinos, ¿vale? Y acto seguido dices que
el proyecto que había antes era inviable y el tuyo es el mejor. Entonces, no una cosa, o sea, no tienes tu base para decir eso. Sí, lo has dicho. Sí, lo has dicho. ¿Mm? Que quieres hacerlo uno, que sea factible, que sea económicamente que se pudiera hacer y tal, el otro también se podía hacer. O sea, estás anteponiendo tu proyecto frente al otro. Segundo, nos has engañado desde el momento que hemos tardado casi 6 meses en enterarnos de que BIMS estaba desarrollando un proyecto que no era consensuado. Y eso lo habéis hecho. Y nos hemos tenido que enterar, pues eso, 6 meses más tarde. ¿Vale? Nosotros confiados en que se estaba trabajando. Sí, fue en mayo cuando nos presentaron el proyecto suyo, o en abril, ¿vale? Pues desde entonces se suponía que estaban trabajando. Estaban trabajando en eso. Entonces, hasta ahí, eso me parece correcto. Lo que no. ¿Cómo te lo explicaría esto yo? Escuchando a todo el mundo, o sea, es triste que acabemos pidiendo todos, por favor, que no hagas nada. O sea, no, o sea. A mí me está superando, ¿vale? Entonces, lo que tampoco quiero es que utilicemos, porque los que vinimos el otro día a ver los dos proyectos que nos presentaron los técnicos, la verdad, muy trabajados, me quieras vender la moto de que los 15 millones se van a decidir en qué vamos a hacerlo, donde decidamos que es mejor y tal, donde lo único que coincide son en la parte de Saint-Genis. Lo otro no tiene nada que ver. Entonces, que tú tengas 15 millones para hacer lo que consideres oportuno, que posiblemente es en la parte de Saint-Genis, pero no seas capaz de desarrollar los proyectos consensuados, que no se te pida que te pongas ni un solo ladrillo, que no hagas ni un solo agujero, que no eches ni un gramo de cemento. Solo se os pide, por favor, que desarrolléis los anteproyectos que se consensuaron. Si quieres desarrollar el tuyo, como si lo pintas de verde. ¿Vale? Como si quieres hacer 15 proyectos más, me da igual, porque es que el nuestro ya está pagado. 1.600.000 euros, está pagado. O sea, algo que está pagado por todos nosotros, ¿por qué está haciéndose algo que no hemos pedido nosotros? No lo entiendo. Después, otra cosa que tampoco entiendo es cómo 11 regidores de 41, o de 42, ¿no? ¿Vale? O 41, se pasan por el forro de los pantalones lo que piden los otros 30 y pico. Creo que hay una resolución de la Casa Gran pidiéndoos a los del Cuber que por favor se vuelvan a los proyectos consensuados. ¿A qué esperáis? ¿Dónde se ha visto que 11 pueden hacer lo que dé la gana frente a 31? ¿Dónde está aquí la democracia y la participación? Otra cosa es que casualmente dentro de todo el mecanismo, la mecánica del ayuntamiento se puede hacer. Me parece bien, pero éticamente eso no lo veo bien. No lo veo bien, no lo podéis justificar. O sea, haz lo que quieras, pero no me lo puedes justificar. Mucha participación, mucha no sé qué, pero hagas lo que hagas, me lo paso por el forro. Hacéis un proceso de para las propuestas de Barcelona del PAMI y del TAP, sacamos la propuesta mayoritaria, os la pasáis por el forro los pantalones. Os dice la mayoría del ayuntamiento, oiga, vuelven ustedes al proyecto inicial, te lo pasas por el forro de los pantalones. ¿Esto qué es? ¿Esto es forma de gobernar? ¿Os llenáis la boca con esto? O sea, es que esto ya es desde el dolor de la lucha que llevamos con este tema. ¿Vale? Y esto cansa. ¿De acuerdo? Solo eso. Bueno, un poco para cerrar este tema, porque os recuerdo que tenemos 4 puntos más que creo que querremos tratar. Yo, Gerardo, a lo mejor. Tú has oído que yo he dicho que nuestro proyecto era el mejor. Yo creo que no lo he dicho. Evidentemente, bueno, Gerardo, te he escuchado. Y acabas de decir que yo he dicho que mi proyecto era el mejor. Ni es mío, ni es el mejor. Y eso, o sea, ni es mío, ni es el mejor, ni lo he dicho. Es más. Entonces, todo ese proyecto, evidentemente, lo vamos a llevar a cabo donde haya consenso, y retomo lo que, por si no se me entendió la primera vez, lo que no vamos a hacer es poner dinero en un lugar donde no exista consenso y donde los vecinos no lo quieran. Lamentablemente en Horta Guinardó hay mucha ronda para actuar en ella, y con 15 millones, la verdad, tenemos para emprender un proyecto de 200 millones, tenemos para relativamente poco, pero aún nos llega. Evidentemente lo pondremos en un espacio que haya consenso.
no en un lugar donde los vecinos no lo quieran. Eso es evidente, eso es evidente. Entonces, además, la cobertura, la gran cobertura que se está planteando para esta zona y de la que podemos hablar, porque además no está cerrada en absoluto, en ningún caso, también lo digo para los vecinos que no vinieron el otro día y vieron la presentación, en ningún caso va a tener un coste inferior a los 50, 70 millones de euros. Con lo cual, es difícil empezar con 15 millones en un sitio donde cualquiera de las soluciones es mucho más cara del dinero que tenemos para invertir. Esperamos, ojalá, viniera la Generalitat y viniera el Estado a ampliar esos 15 millones que tenemos para este mandato, porque entonces podríamos emprender algún tipo de acción. Porque además, ha preguntado, si tuviéramos los 400 millones, ¿lo haríamos? Encantada. Pero es que a mí no me gusta hacer política ficción porque yo no estoy aquí para eso. Estoy aquí para gobernar y gobernar con el dinero que tenemos. Que además me ha gustado mucho la intervención que ha dicho un señor, que los dineros no son nuestros, son de la ciudad. Efectivamente, de toda la ciudad. Y por eso nuestro deber es ponerlos en aquellos lugares repartidos equitativamente entre los 73 barrios de Barcelona. Si tuviéramos 400 millones y aún así tuviéramos presupuesto para el resto de 73 barrios de Barcelona, ningún problema, mañana mismo. Pero es que sinceramente, quiero decir, te contesto porque me has hecho la pregunta, pero es que me parece bastante estéril hablar de esto, porque no es verdad. Igual que no es verdad que la Generalitat va a poner dinero, igual que no es verdad que el Estado va a poner dinero. Que mis ojos lo vean. Lo estamos esperando en muchos otros lugares de la ciudad donde tienen que poner dinero. Y no lo están poniendo hace muchos años. Ojalá, ojalá lo pusieran. Y entonces podríamos avanzar un poquito más este mandato. De hecho, o sea, también hemos hablado de participación. El proyecto más votado de toda Barcelona, pues eso se ha traducido en que es el proyecto con más inversión de toda Barcelona en este mandato, de todos los que se van a emprender. Tenemos inversiones colgadas del anterior mandato muy caras, es cierto, pero de las inversiones que vamos a emprender nosotros, hemos hecho caso a la participación como prometimos. El proyecto más votado, el proyecto con más dinero. Es así. Repito que quizá no es suficiente. Ojalá tuviéramos más dinero para ponerlo. Ojalá. En todo caso, se han hablado de más temas sobre movilidad, sobre contaminación. Yo, Manuel, o sea, la contaminación lamentablemente nos afecta a toda la ciudad. Sí que es cierto que cuando la tienes delante te afecta más, pero es que lo que es proporcional a la distancia es el ruido. El aire reparte la contaminación por toda la ciudad y es lamentable porque estamos todos envenenados. Y es así. Y lo dicen cada vez más estudios. Y ante las medidas que ha sacado el Ayuntamiento de Barcelona, por primera vez ninguna ciudad española se había atrevido a hacer unas medidas así, vamos muy atrasados, ¿eh? Vamos muy atrasados porque muchas ciudades europeas las están aplicando hace mucho tiempo. Pues el Colegio de Pediatras ya ha dicho que ojalá el resto de ciudades españolas las aplicaran en sus ciudades. Pues nosotros vamos a intentar hacerlo este mandato. Pero bueno, hay diferentes temas. Te decías que era un brindis al sol. De brindis al sol, nada. Estamos haciendo carriles bici y carriles bus desde el principio y vamos a acabar haciendo muchos más. Y eso pacifica. Y es lo que tenemos planteado para los laterales. Y sí, del edificio planteado encima de la cobertura y de la propia cobertura podemos hablar. Lo que no puede ser que me compare eso usted con el muro de Berlín o que me digan que lo ponga delante de mi casa. Es que delante de mi casa estaría a una distancia, tengo el edificio de enfrente a una distancia muy inferior a la que estaría ese edificio porque no vivo en una calle tan ancha como la que quedará de 20 metros y no tengo un edificio de planta baja más 3 como sería este. Tengo uno de planta baja más 5, que es lo normal en esta ciudad. Eso por información, porque lo han comentado ustedes. Igualmente, de este tema podríamos hablar y de la, y es totalmente respetable, pero sí que hay muchos tramos del proyecto y nosotros desde el distrito hemos pedido que ese dinero, ya que había 15 millones de euros para el proyecto entero, pues al menos que venga íntegro a Horta-Guinardó, porque es el distrito donde nunca se ha actuado, pues intentaremos ponerlo en el espacio donde podamos consensuarlo con los vecinos. Y el resto, lamentablemente, tendrá que venir más adelante. Ojalá tengamos más dinero para acometer esa inversión y ojalá
podamos hacer ese proyecto más adelante. Y si no, pues lamentablemente tendremos que quedarnos mientras tanto como estamos, que no es para nada una situación deseable, sobre todo cuando ustedes compraron unas viviendas en un barrio en el que luego les abrieron una autopista. Pues nosotros lo que estamos intentando hacer es dar soluciones a eso. Y más temprano o más tarde esperamos llegar a alguna solución también para Vallebrón. Y si os parece, pasamos al siguiente punto porque llevamos como 3 horas en el mismo. El tema del habitatge dotacional a Vidal y Barraquer, os explico, aquí tenemos una de las grandes prioridades de este ayuntamiento es la construcción de vivienda social. Tenemos una situación de auténtica emergencia social en la ciudad respecto a la vivienda y nos hemos marcado como objetivo intentar desarrollar al máximo con nuestras propias herramientas financieras y también las herramientas urbanísticas, es decir, aquellos lugares que permitan la construcción de vivienda social, pues dar el máximo que podamos durante este mandato. La vivienda social tiene muchas tipologías. Hay vivienda para rentas bajas y también vivienda para colectivos especiales, ¿no?, que así lo necesitan, gente mayor, jóvenes, viviendas de realojo, para afectados urbanísticos, etcétera. Entonces, tenemos, como os decía, una prioridad que es intentar desarrollar al máximo la vivienda social durante este mandato y en eso se inscribe pues, este proyecto que está aquí en Vallebrón, igual que muchos otros, ¿no?, que se están emprendiendo por toda la ciudad. Si os sembla, al Jaren y al Víctor us explican una mica quin és el projecte i com són, o sigui, com estem tenint en compte les al·legacions dels veïns per adequar aquest projecte a la naturalesa del barri i parlar-ho entre tots. Comences. Sí? Bé, com sabeu, o ho havíem comentat amb algun altre consell de barri, la proposta inicial que plantejava l'Ajuntament afectes aquest edifici, era un planta baixa més 8, un edifici de planta baixa més 8 pisos, diguem-ne, ocupant aquesta cantonada de Jorge Manrique amb Vidal i Barraquer, amb una disponibilitat d'equipament a la planta baixa. Tota la superfície d'aquest solar té 2.000 metres quadrats i aquest era el plantejament de sortida. Amb aquest, diguem-ne, volum d'edifici sí que hi havia una edificabilitat per poder equipar-lo amb 125 vivendes dins la política, com ha explicat la regidora, d'habitatge de la ciutat. Aquesta proposta es va presentar, certament veïns i l'associació de veïns han presentat al·legacions a la mateixa. Això s'ha reconsiderat, diguem-ne, i ara la hipòtesi de treball que planteja l'Ajuntament, dins el marc d'una iniciativa de ciutat on també hi ha altres punts a la ciutat per promoure els mateixos edificis d'habitatge dotacional que diem, la proposta seria, en aquest cas, revisada al punt de Vallebrón, de fer un edifici amb planta baixa més 6, amb una reducció de 2 plantes i deixant obert als arquitectes que en un futur tindran que dissenyar aquest edifici, el poder veure les solucions arquitectòniques per, dins del que és la peça del solar, poder inquibir el màxim d'habitatge dotacional que estaria previst amb aquest topall dels 125 habitatges que venien de sortida amb la proposta. Es manté, evidentment, la possibilitat d'un espai d'equipament a la planta baixa continuat amb la superfície de 2.000 metres quadrats. Aquest equipament és un equipament obert a que el parlem dins el barri a nivell veïnal o amb entitats per poder definir exactament el seu ús. I aquesta seria la proposta, diguem-ne, a continuar en la seva tramitació. En el seu moment, quan es va fer la proposta del planta baixa més 8, va ser en l'estat de l'expedient, diguem-ne, urbanístic, que es diu d'aprovació inicial, i la continuació d'aquest expedient tindria aquesta variació que he explicat en el punt de l'habitatge dotacional de Vidal i Barraquer. No sé si vols completar... Sí, no, bona tarda a tothom.
Només per complementar les explicacions que ha donat el gerent, comentar que vam rebre les al·legacions fetes tant per l'Associació de Veïns com pel senyor Manel Bello, com per un grup de veïns que van fer una recollida de firmes també amb la mateixa línia, que bueno, era de fet el mateix text, el de l'Associació de Veïns, el d'aquest grup de veïns, i el senyor Manel Bello també feia el mateix, i després també del grup del Partit Popular, que va ser l'únic grup municipal que no va, que amb la seva abstenció no es va posicionar sobre la necessitat d'aquest habitatge. La resta de grups municipals van votar-hi també a favor. A partir d'aquí nosaltres teníem un calendari que preveia ja anteriorment en aquest Consell la seva aprovació, però pel motiu d'aquestes al·legacions i amb la voluntat de poder almenys incorporar en part, com deia el gerent, el contingut d'aquestes, doncs vam posposar la seva aprovació definitiva per poder tractar amb les persones que en van fer les al·legacions i les entitats doncs quina ha estat la nostra voluntat a l'hora d'acceptar-les parcialment, sobretot pel que feia a les demandes sobre assolellament i, bueno, i visibilitat de la pròpia edificació. Però també, com deia el gerent, aquest volum ara ja, sí, xifrat en planta baixa més 6, s'haurà d'adequar al que és la seva edificació dins d'un projecte arquitectònic, i per tant també en aquest doncs esperem que poder tenir les aportacions dels veïns i veïnes perquè aquest sigui la millor solució per aquesta peça. I obriríem un torn de paraules, si us plau, que aixequi la mà qui vulgui parlar, que agafarem paraules. Sí, portava doncs, Víctor... Sí, un moment, Manel. Sí. No, si és que era, ho havia parlat amb la regidora. Sí, de l'associació tenim que donar una visió. Doncs ara et passo la paraula, un segon. Gràcies. Torn de paraules, després de que intervingui el vicepresident del Consell. Per tant, els agafaré la paraula després. Bueno, queremos explicaros cómo se abrió este proceso. Nosotros, desde la asociación recibimos una petición de reunión por parte del conseller, que está aquí presente, para hablar de temas diversos. Lo recibimos en nuestra asociación, se comentaron temas diversos de escaso calado y poca índole, y al finalizar la reunión nos comentó como de pasada que cómo vería el barrio la posibilidad de, bueno, de hacer algo de dotacional, a lo cual la respuesta fue que, hombre, que el barrio ya tiene de dotacional, ¿no? Y que probablemente, pues, además tiene una falta de espacio. Ha sido un barrio que ha sufrido desde el 89-90 un comerse continuo el espacio. Todos hablábamos del barrio en el que nos vinimos a vivir, con amplios espacios de zonas verdes y espacios abiertos. Y hemos ido sufriendo la integración dentro de la ciudad de Barcelona, pues con las rondas, con la construcción de los pisos de la vivienda olímpica, con la construcción de dotacional, con la construcción de los pisos de Camarset del patronato de vivienda y con proyectos que están ahí en el cajón y que cualquier día veréis que salen de golpe y porrazo, pues como pueda ser la posible construcción de un parking de Mercadona o cosas de este estilo, ¿no? Entonces le dijimos que bueno, que no éramos para nada partidarios de seguir construyendo en el barrio por una cuestión de densidad pura y dura y que teníamos ya dotacional. Eso fue la conversación que tuvimos y eso fue un viernes, martes, miércoles de la siguiente semana ya se sacaban estos pisos, ¿no? Este es el grado de participación que tenemos. O sea, tenemos... ¿Para qué se hace esto? Bueno, para decir que se ha consensuado, que se ha hablado con la Asociación de Vecinos. Bueno, pues sí, se habló eso, ¿verdad, Víctor? Entonces, a partir de ahí decir, recordáis, porque lo estamos diciendo los diferentes consejos de barrio, que aquí había habido, esa zona estaba reservada y era un pacto que se había cumplido con los dos anteriores gobiernos. La regidora, la primera que cedió a ese compromiso fue Elsa Blasco, y esa zona estaba dedicada para la construcción de una biblioteca y un COAP, un servicio de asistencia. Y siempre pactado, o CAP, perdón, CAP, y siempre pactado conservando la rasante que tiene ahora, ¿vale? Para no afectar para nada a las viviendas que hay. Ese pacto, cuando llegó el gobierno de CiU, se ratificó, podemos buscar los vídeos en YouTube de Consells de Barri,
Y la entonces regidora Francina Vila dijo que sí, que esa zona estaba reservada y lo ratificó. Desde ese movimiento lo que hemos vivido es lo que nos están contando ahora, ¿no? Entonces deciros que desde la Asociación de Vecinos pues estamos totalmente en contra porque ese espacio estaba reservado para eso. Consideramos que se deberían mantener esos compromisos, que se debería haber consultado y haber hecho participar de forma activa y no se ha hecho así. No se ha hecho así. Entonces, bueno, pues seguimos con la política del rodillo, de voy tirando y os digo que os voy a hacer 8 plantas y luego, pues venga, va, que lo dejamos en 6 y ya está. Bueno, es la política que parece que estamos acostumbrados, ¿no? Preguntaros si habéis estudiado las alternativas de espacio que dijimos, que pensamos que hay otros barrios del distrito que seguramente tienen espacios, que tenemos espacios adyacentes como La Clota, con una cantidad de solares importantes, si lo habéis estudiado, porque se os preguntó. Preguntaros, yo creo que ha sido una pregunta que se ha transmitido también, que nos informéis cuántos pisos del patronato de vivienda continúan vacíos, qué porcentaje de pisos. ¿Por qué no seguís cumpliendo los compromisos? Volvemos otra vez al tema de la ronda, ¿no? O sea, existían unos compromisos y vosotros pues los vais incumpliendo de forma paulatina. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Y por qué se tiene que sobresaturar un barrio que tradicionalmente pues había tenido espacios abiertos? Tú lo conoces bien, Víctor, habías vivido en el barrio anteriormente. ¿Y por qué tenemos que saturar el barrio de esa manera? ¿Por qué le tenemos que someter a una presión urbanística teniendo otras posibilidades dentro del distrito? Muchas gracias. Obrim torn de paraula. Fem ordenat, sisplau, i aixequeu la mà tots els que vulgueu parlar i així us anotem tots de cop i no anem repetint. Aquella noia d'allà, digueu el nom, sisplau. Com? Sandra. Vale. Anna, que tu has parlat abans. Àngel. Aquí davant. Vostè ha aixecat la mà? No. Si vol parlar, sí. No, esperi. Li agafem el torn. No. Vale. Li agafem el torn igualment. I vostè es diu, perdoni? Emília. Vale. Lluís. I el Xavi. Vinga. Pues vinga, comencem pel Xavi. Algú més? Tinc apuntat Sandra, Anna, Àngel, Emília, Lluís i Xavi. Algú més vol intervenir? Tanquem el torn, eh? Vinga, perfecte. Bona nit de nou. Partint de la base de que l'habitatge dotacional està clar que és necessari a la ciutat, això està claríssim, no entrem a discutir-ho. Jo volia fer una cosa, una consulta. Crec, si no recordo malament, que això és un projecte que es va aprovar inicialment a Casa Gran que portava 7 pastilles. 7. Per aquí va la pregunta. El regidor de Sarrià a mi em va dir que la de Sarrià ha caigut. Llavors, quina pastilla substitueix a la de Sarrià o no es farà res? Ens deixarem en 6. No, jo no ho sé, vull dir, hi havia 7, l'habitatge dotacional és imprescindible per la ciutat, està clar, tenim 7 pastilles, a Sarrià no sé per què desapareix una, on es posarà? Hola, bona nit. Aquest habitatge, bueno, tu has dicho que lo que es la vivienda dotacional se haría para colectivos vulnerables, ¿no? Pensando en los mayores, en posibles, supongo yo, discapacitados también, ¿no? Y colectivos que realmente lo precisen. En los pisos que se hicieron aquí están pensados también para colectivos vulnerables. Quiero decir, también hay una dotación de gente, bueno, para colectivos como son discapacitados. Y de hecho hay varios que están viviendo allí. Yo pertenezco a uno de ellos y vengo como portavoz de ellos porque Barcelona siempre se ha jactado de pensar en los discapacitados.
pero ponemos viviendas en zonas que no están adaptadas para los discapacitados. En una subida, por ejemplo, de la Avinguda Can Marcé, que no hay ni un solo banco, ni una sola, y las rampas que se hacen, la gente que va en sillas de ruedas está llena, llena de arena, porque está ese parking que cuando llueve se llena de arena, y los discapacitados no pueden subir. Entonces, Barcelona se jacta de que sí, para discapacitados, todo para discapacitados, será en el centro de Barcelona. Porque cuando se hacen esas viviendas a las afueras del centro de Barcelona, no se piensa en el discapacitado, ni en el colectivo vulnerable, ni en los ancianos. Lo mismo que piensas y dices, bueno, sí, es que se jactan de todo eso, pero después no se hace nada para que este colectivo pueda realmente movilizarse bien. Entonces, pensar un poco en estos colectivos realmente, pensarlo, porque después te encuentras que esta gente no puede realmente salir de su casa. Es decir, una persona que ha cogido un piso para discapacitados del patronato de la vivienda, que es del ayuntamiento en principio, que va en una silla de ruedas, que no es mecánica porque no tiene posibilidades, tiene que subir una Avinguda Can Marcé, o el viejecito o la viejecita tienen que subir, y no hay ni un solo banco para poderse sentar porque es una subida bastante pronunciada. Entonces, señores, no solo esas personas, sino gente mayor que cuando tienen que subir para el metro o el autobús no pueden subir. Si hacen ustedes las viviendas, si las hacen para ese tipo de colectivos, piensen cómo están los alrededores también. Piénsenlo, ¿vale? Y quería, bueno, antes como has finalizado y no me ha dado tiempo de pronunciarme sobre esto, pero como pertenezco a ese colectivo, sí que te lo voy a decir. Tú has comentado sobre el plan ambiental, ¿no? Y yo aquí hoy leía en 20 minutos el plan ambiental de Barcelona, ¿no? Que comentaba en 20 minutos que había una dotación de dinero que iba a ser para bicicletas eléctricas. Sí, había una dotación de dinero que se iba a destinar para bicicletas eléctricas, que me parece perfecto, ¿no? Pero en el plan ambiental de Barcelona, aquí pone que realmente las acciones que se requieren para prevenir, mitigar, controlar, compensar y corregir los posibles efectos e impactos ambientales negativos causados por el desarrollo de obras, proyectos o actividades. Y esos planes tienen que conseguir controlar todos estos posibles efectos e impactos, también acústicos. Es decir, lo que te hace gracia a veces es que tú pones a ciertos colectivos en zonas, por ejemplo, en la Avinguda de l'Estatut, hay 75 decibelios. Ya no le digo en la ronda lo que hay, que también se ha medido. Entonces, no es solo las partículas, y usted lo sabe, es decir, en la contaminación acústica afecta a muchísimas enfermedades y crea un montón de enfermedades más. Si ponemos a esos colectivos en ciertas zonas se les va a agravar seguramente sus patologías. Y quien no las tenga posiblemente las generará. Gracias. Ana. Bien, yo soy una de las vecinas que entregó alegaciones en el ayuntamiento con, bueno, en una sola tarde conseguí recoger 77 firmas en una sola tarde para darle un poco de importancia y peso que todavía no hemos recibido respuesta. Entonces me las he traído y, por ejemplo, el punto que más hemos destacado sería el preguntarles cómo pretenden solucionar el tema de las vistas de los edificios que hay alrededor y el tema de la energía solar. Porque evidentemente se habló de planta baja más 8, ahora ha surgido la burbuja de planta baja más 6, sigue habiendo ese problema, porque a 100 metros hay en Cantravi número 47 hay un edificio de 9 pisos de altura. Evidentemente, el que esté en el séptimo no va a tener luz solar. Entonces, la pregunta es, ¿cómo se pretende solucionar aún habiendo bajado dos plantas, dos alturas de ese piso? Bueno, básicamente eso. Y, bueno, también cuando se... Claro. También cuando se aprobó el equipamiento este dotacional,
Si no recuerdo mal, una de las frases por las que se le dio vía libre a este proyecto era porque en paralelo había un edificio que no superaba lo que se iba a construir futuramente. Pero es que en paralelo no está Cantravi número 47, sino que en paralelo está donde estamos ahora reunidos todos nosotros, que es planta baja más 5, que es lo que está hablando esta señora. Exactamente. Entonces, yo no sé por qué se dijo planta baja más 8 y ahora planta baja más 6, cuando en realidad escrito se ha aprobado lo que tiene en paralelo y es planta baja más 5. Perdón, planta baja más 3. ¿Cómo van a solucionar todos estos problemas? Gracias, Ana. Ángel. Hola, bona tarda. Membres de l'Ajuntament de Horta-Guinardó i de l'Associació de Veïns. Bueno, jo crec sobre aquest tema de la construcció d'habitatge dotacional a la pastilla de Can Travi que ja es la vau fotre doblegada en la primera oferta de planta baixa més 8, ara la rebaixeu dues plantes menys de 6 i planta baixa, i encara realment no sabeu com afrontar el projecte. Allà voleu construir tant sí com no. Teniu bueno, la modificació del pla de metropolità de Barcelona al vostre favor, però jo crec que fins a data d'avui, i Manolo i resta de l'associació de veïns em podeu corregir, no crec que s'hagi arribat a cap acord, cap feedback que ha tingut l'associació de veïns per tal de poder abordar aquest tema i determinar realment les necessitats reals del nostre barri en quant a la construcció d'habitatge dotacional, que com ja sabeu i ja s'ha comentat, aquí la tenim per tot arreu. No només la construcció aquesta nova que es vol fer, sinó aquí on estem reunits ara mateix, un sociosanitari d'àmbit privat que es construirà amb articolar i tant equipament doncs, bueno, a la resta de solars disponibles del barri que no fan benefici a lo que és a les necessitats reals dels habitants d'aquest barri, sinó en quant a servei a la ciutat de Barcelona. Gràcies. Gràcies, Àngel. Emilia, te tengo apuntada por si quieres decir alguna cosa más o simplemente la pregunta de... Sí, volia saber què exactament. Vale, molt bé, doncs ara et donem resposta. Lluís? Jo querría saber si todavía seguís con el proyecto de las 125 viviendas. Lo cual quiere decir que si quitamos dos pisos, alargaremos. Los vecinos del 45 y del 43 nos plantaréis el bloque delante. Hombre, el espacio no sale de la nada, ¿eh? Si 125 ocupaban 50 metros, si bajas a 100, segunda parte, estáis engañándonos porque decís planta baja y 6 pisos. Pero no decís que la planta baja lleva 6 metros, que equivale a 2 pisos, con lo cual son 8 pisos de altura. Segunda parte, la vez anterior os pregunté si iba a haber parkings o no había parkings. En un sitio donde ya estamos colapsados de coches, ¿dónde vamos a meter los coches de los 125 vecinos? Vale, gràcies, Lluís. Bé, intentarem respondre a tothom. Si ens deixem alguna cosa, ens ho recordeu, si us plau. Ens heu preguntat si s'han estudiat altres ubicacions en el districte, perquè deia en Manel que n'hi ha barris al costat, que tenen lloc on s'ha de construir, que es pot fer en altres llocs, que en altres llocs ens podem portar això, que en altres llocs ens podem portar. En el districte d'Horta-Guinardó, ara mateix, segons les dades del Pla del Dret a l'Habitatge, que és recent i que estem presentant aquests dies, ens dona que segons el planejament actual en el districte tenim
una possibilitat del voltant d'uns 1.400 habitatges nous en tot el districte. I aquí estem parlant de que el barri de la Vall d'Hebron ha d'assumir 125 d'aquests 1.400 i pico habitatges nous en el districte. Per tant, calculeu vosaltres i considereu vosaltres si això és assumible o no. Jo no entraré en el judici aquest, feu-lo vosaltres. També ens han preguntat si n'hi havia habitatges buits del patronat municipal de l'habitatge aquí en el districte. No fa gaire, en el plenari del Consell Municipal van donar també explicacions en aquest mateix punt, no me'n recordo si va ser pregunta d'Esquerra o de quin grup, va ser de Ciutadans, i bueno, van poder contestar: en el districte no tenim habitatge lliure del patronat, és a dir, totes les unitats que té el patronat o estan ja a disposició de persones que hi viuen o tenen una reserva pels processos en el que bueno, ens han de garantir habitatge de reallotjament, etc. Per tant, ara mateix no en tenim cap habitatge que puguem dir està desocupat o no té ja un fi determinat. Per tant, necessitem habitatge, que això és el que hem evidenciat també en aquest pla del dret a l'habitatge, que no només consistirà en fer habitatge nou, sinó també en recuperar habitatge que està en mans de grans propietaris, de banca, de Sareb, etc. Es parlava sobre, Luis em sembla que deia, de que com va ir la pieza, si se va estendre hacia adelante del número 45 i 43. No, el que n'hi havia era un volum que estava determinat amb una planta baixa, que seria l'equipament, que ocupava tota la peça, i després una alçada, que era la planta baixa més 8, que concentrava tot l'habitatge. Es pot fer tot l'habitatge dins del mateix àmbit? Sí, sempre que es determini aquest volum com s'ha de moure, tenint en compte aquesta alçada que nosaltres en el procés de resposta que estem ara treballant i que seran respostes a les al·legacions, serà una de les qüestions que acceptarem en part, que és evitar que n'hi hagi problemes de solellament en el bloc del 37 al 45. Entenem que amb aquesta reducció d'alçada els problemes d'assolellament, perquè no està just al davant, no quedaran afectats o quedaran mínimament afectats, i quan parlo mínimament és perquè en els estudis de diversos volums ja hem pogut veure que l'afectació és mínima, i sobre els problemes de visió estem en aquest etern debat amb el que tenim amb vostès, és que si davant o no davant tenim una cosa o no la tenim. Però, òbviament, l'edifici més proper no és el del Vidal i el de Can Travi 45 al 37, sinó el que queda darrere ja de la zona verda que quedaria darrere d'aquest equipament. Recordar també que els baixos d'aquest equipament seran sempre, els baixos d'aquest edifici seran sempre un equipament, que la nostra voluntat ha estat i és treballar amb sanitat per poder donar compliment a allò que havia estat una promesa, un compromís de les administracions, de que aquesta peça reservada tota ella per equipament tingués un ús sociosanitari. Nosaltres hem seguit treballant aquesta opció i hem posat la possibilitat de que l'ICS, la Generalitat, s'interessés per aquesta peça per poder portar aquí un element sanitari. Encara estem treballant amb ells aquesta qüestió. El que sí que és possible és que la reducció del volum d'aquesta edificació dificulti també les possibilitats d'algun tipus d'equipaments, perquè al reduir el volum redueix també aquesta alçada de la primera planta que tenia un altell i que permetia X metres quadrats per l'equipament. Al reduir-se el volum, aquests metres també rebaixen i per tant estarem en dificultats de poder portar l'equipament que nosaltres voldríem. N'hi ha alguna qüestió que m'hagi deixat, que segur que sí. Avinguda Vidal i Barraquer. L'adreça és Avinguda Vidal i Barraquer 47. Exactament. Sobre l'aparcamiento, l'edificio no proyecta un aparcamiento en la propia edificación. Doncs queda aquí. Si n'hi ha alguna resposta que no s'hagi fet, obrim un altre torn. No, una mica, també pel que comentava la veïna,
la Sandra, tot i que no és exactament d'aquest punt, que evidentment tindrem en compte a l'entorn quan es col·loca una peça d'habitatge per col·lectius discapacitats, i precisament és una cosa que caldrà treballar amb el barri, no? I si podem trobar la forma de millorar els entorns perquè hi hagi una millor adaptació, les voreres, els bancs, etc., no? Doncs jo crec que és una qüestió en la que hem de treballar. Evidentment hi ha soroll, no? A tot arreu, i això també és una qüestió que incideix sobre la salut. Abans parlàvem de que tota la ciutat, el 100% dels habitants de Barcelona, estan per sobre dels límits de contaminació legal. En el cas del soroll és el 55%. El 55% de les persones, doncs, estan per sobre del soroll. Amb la qual cosa, doncs, utilitzar aquest barem, no?, per situar o no un habitatge no és cap barem, sinó que el que hem de fer és treballar per tenir un entorn menys sorollós i més pacificat, no? I és també el que estem fent amb la reducció de vehicles que plantegem, no? En tot cas, el que és els entorns d'aquest habitatge, òbviament, doncs, serà una cosa a treballar amb el barri, i s'haurà d'afavorir la màxima accessibilitat. Si hi ha algun altre... Voleu que obrim un segon torn sobre aquest punt? Jo volia preguntar. Vinga, doncs us vaig apuntant. L'apuntament... Ah, sí, és veritat. No, s'aniran fent diversos lots d'habitatge dotacional. Jo desconec el cas concret de Sarrià, però si hi ha un dotacional previst en allà que no hagi sortit en aquest lot, no vol dir que no surti en un lot proper, perquè el que estem fent és impulsar diferents lots d'habitatge social de tot tipus perquè es vagin fent durant el mandat. I ja et dic que no conec el cas concret de Sarrià, però el cas és que vull dir, si hi ha alguna qüestió, una qüestió concreta, no, sobre aquest habitatge o el que sigui, això es reprendrà en un proper lot, perquè anirem impulsant, bueno, des de la regidoria d'habitatge s'estan impulsant multitud de projectes en aquest sentit, i es van fent per lots, i s'aniran fent per tota Barcelona. Ara crec que no ens deixàvem cap cosa per respondre. Sí, ho has preguntat? Vale, doncs obrim un segon torn. Aneu dient el nom, si us plau, i us anem cridant. Xavier. Molt bé. Algú més? L'Anna. Com es diu vostè? Francisco. Espera. Xavier. Francisco. Anna. I Gerardo. Vale, doncs Xavier. Ara tothom. Gràcies. Hola, bona nit a tothom. La meva pregunta és molt petitona. O se s'omple la boca parlant de la dependència. La meva pregunta és: per què el bloc del carrer Rubió i Balaguer, 83, em sembla que és el 83, se li ha negat fer una rampa per minusvàlids que agafa una mica del jardinet que hi ha fora? Esperi, però aquest tema, totalment pertinent, el podem tractar després al torn obert de paraules, però ara estem parlant sobre l'edifici dotacional. Llavors, quan haguem tractat tota la resta de punts, reprenem aquest tema. Bueno, una pregunta és quan podrem parlar una miqueta amb cara i ulls per posar les coses sobre la taula de saber com serà l'edifici? Perquè el tema de parlar amb l'AIX és totalment inviable, així que demanaria que deixeu de dir enganyifes a la gent pensant que fareu un CAP o que fareu alguna cosa, i amb això tingueu l'aprovació dels veïns, perquè no pot ser viable. Amb sanitat això no pot ser. Un CAP és molt més gran que això, que una planta baixa i un magatzem per posar quatre caixes d'ibuprofenos. Així que quan parlarem una mica amb cara i ulls de les condicions d'aquest edifici? El dia, la data. Francisco?
Ha dit vostè, molt bona nit, ha dit vostè que en l'edifici aquest, a la planta de sota, o sigui, a la de baixa, que faran que equipaments. Portem 45 anys aquí esperant que facin algun equipament. I fins ara, quan els hi convé, és pel que volen fer-lo. Per què? És que no hi ha cap solució, no entenc. Es va fer fa molt de temps l'edifici aquest de la República i què fa aquest edifici aquí? Què fa? Van demanar que fessin una biblioteca? Res. Absolutament res. Després, en tot l'espai aquest, on són tots els cotxes, on posarem aquests cotxes i els possibles que vinguin? Farà, clar, l'Ajuntament farà pàrquings una altra vegada per treure més sentits i més quartos. Sempre, sempre enganyant-nos. Gerardo? Hola, otra vez. Por similitud con la ronda, no voy a hablar de la ronda, ¿vale? O sea, allí se cogió un compromiso con el ayuntamiento, llegáis vosotros, cambiáis las condiciones y el compromiso cambia y va y hacéis lo que queréis. Aquí pasa lo mismo, teníamos un compromiso con el ayuntamiento de unos equipamientos con un rasante, llegáis vosotros, os lo pasáis por el forro de los pantalones y hacéis lo que os da la gana. No creo que sea en forma de funcionar. Como bien ha comentado aquí Manuel, no se ha hablado con nosotros, se nos dijo deprisa y corriendo, no se ha dado oportunidad de ofrecer ningún espacio más, ni de valorarlo, ni de debatirlo, ni de buscarlo, ni de nada, ha venido dado y adjudicado por que sí. ¿Vale? Y lo que sí que os tengo que felicitar, por una cosa, es que habéis tenido la capacidad de que ya la gente ni siquiera se ponga a discutir que va o no va, porque claro, es que va por narices, ¿no? Pero aquello de vamos a luchar porque... No, ya vamos a discutir si son dos plantas para abajo o tres plantas para arriba. O sea, aquí la base de todo es que la gente no lo quiere ahí. Ahí iba lo que iba y lo que teníamos consensuado y garantizado por otros gobiernos del ayuntamiento. Y habéis llegado vosotros y lo habéis pasado por los pantalones y habéis conseguido que encima estemos ya preocupándonos si van a ser tres plantas o dos plantas. Yo por eso, de verdad, os felicito. Por lo demás, pues sigo muy decepcionado con vosotros, lo siento mucho. Acabo, Mercedes, te había pedido la palabra. Y acabo. Sí. Bueno, Gerardo lo ha expresado. Nosotros seguimos ahí. Mercedes, ¿el CAP para cuándo? ¿La biblioteca para cuándo? En ese compromiso que teníamos con las rasantes que había. CAP y biblioteca, no, el barrio no admite otra función para ese terreno. Cuando me decíais que habíais contemplado otras alternativas, ¿por qué no se ha contemplado y además se puso encima de la mesa o qué problema tiene el aparcamiento que actualmente usa y disfruta el Can Travinou, ese espacio que hay al lado de la Escuela Bressol? ¿Se ha contemplado? ¿Qué problema hay? Porque se hizo un cambio de usos, como sabéis, e hicisteis un cambio de usos para poder construir delante de Can Travi. ¿Por qué no se hace el cambio de usos para ese aparcamiento que disfruta el restaurante Can Travi Nou? Gracias. Bueno, en primer lugar, aquí no se ha engañado a nadie. Y no lo acepto. No, empezamos negando la mayor. Aquí no hemos engañado a nadie. Hemos explicado que hay un proyecto de viviendas que puede no gustar, pero ese proyecto se ha explicado y de hecho... Perdón. Les he escuchado. Podemos, como he dicho antes, yo ahora hablaré. Podemos volver otro turno de palabra, todo lo que quieran, pero por favor escuchémonos unos a otros. Yo les he escuchado a ustedes, todo lo que quieran. Y podemos estarnos aquí hasta la hora que quieran, es mi trabajo y a eso me dedico. Como les he dicho, aquí no se ha engañado a nadie. Hemos planteado un proyecto de vivienda dotacional, además en el único solar de aquí que lo permite, me lo recordaba el gerente. La calificación de vivienda dotacional, de HD,
la tiene este solar. La cambiaron ustedes. No ha habido ningún cambio de edificabilidad. La cambiaron el martes después de la reunión que tuvieron con nosotros. Pero es que la verdad, Mercedes, es la verdad. ¿Lo dices luego? Vale. Si cambiaron la calificación, ¿por qué? No ha habido ningún cambio de la edificabilidad de la parcela. Esa parcela ya contemplaba la edificabilidad que estamos planteando. Y lo que estamos haciendo es distribuir esos volúmenes. Ustedes pueden creer lo que quieran, pero eso, esa vivienda, esa calificación, permitía las mismas alturas que se han hecho y no se ha hecho ninguna modificación de plan general para hacer más alturas o menos. Se ha utilizado exactamente la misma edificabilidad que permitía la parcela. ¿De acuerdo? Son hechos. Yo no tengo ningún interés en mentirles sobre el plan general, porque cualquiera de ustedes puede comprobar cuál era la calificación de ese plan y qué edificabilidad permitía, y verán que era la misma antes y después de este mandato. No ha habido ningún cambio en la edificabilidad, ¿vale? Ha habido un cambio en la calificación que permite hacer dotacional, y no tenemos otro en el distrito. Entonces, esta calificación permite también combinarlo con un equipamiento. Un CAP no depende de nosotros. Sería una buena opción, pero igualmente, bueno, de hecho, a continuación los vecinos nos explicarán también diferentes opciones que tienen de situación para equipamientos sanitarios y el plan que tienen en La Llosa. Hay diferentes espacios donde colocar ese equipamiento. Una biblioteca sí que sería, por ejemplo, un equipamiento de nuestra competencia, pero del tipo de equipamiento que habrá en esos bajos podemos hablar, porque va a ser una cuestión totalmente abierta. Lo que no podemos hacer es echar para atrás un proyecto de construcción de vivienda social con la situación de emergencia social que estamos viviendo en la ciudad. Cada vez hay más gente mayor, cada vez hay más gente que necesita viviendas adaptadas, y por mucho que construyamos este edificio y muchos otros que tenemos planteados, lamentablemente nos vamos a quedar muy lejos de las necesidades reales de la ciudad en materia de vivienda social. Porque es así, cada vez hay más gente mayor, más gente vulnerable y más gente con necesidades de vivienda especial. En todo caso, trabajaremos todo lo que es la forma del edificio. Si hasta ahora las viviendas estaban disfrutando de un determinado nivel de sol porque no tenían nada construido en esa parcela, no quiere decir que la parcela no permitiera construir todo eso, que repito, lo permitía. Y de hecho, sí que se están haciendo estudios para distribuir los volúmenes en esa parcela de la manera que afecte lo menos posible al soleamiento de los... també inclou el parlar entre vosaltres, que així. Doncs, com deia, el solejament s'està estudiant els diferents volums perquè afecti al mínim a la resta, però en tota la ciutat es construeixen habitatges en espais previstos, i això doncs determina que els habitatges que tenien al davant doncs, diguem, canviïn les seves condicions, però, repeteixo, no hi ha un canvi de volums permesos en aquesta parcel·la. I, per tant, això és una qüestió ordinària que es repeteix a qualsevol barri de la ciutat, i esperem que es repeteixi encara més, perquè tant de bo arribem a construir tot l'habitatge social que necessitem, que ja us he dit que ens quedarem molt lluny en aquest mandat. Potser un parell de coses més. S'ha parlat també del calendari. El calendari no es pot acabar de concretar fins que no n'hi hagi una aprovació definitiva.
Nosaltres el que he explicat abans és que aquesta aprovació definitiva l'hem postergat una mica en el temps per poder contestar correctament les al·legacions, que és el procés en el que estem ara, treballant la resposta a les al·legacions que s'us farà properament. No trigarem gaire en fer-lo, però estem parlant no només districte, sinó també l'àrea d'habitatge, pel que fa amb ells. Nosaltres hem incorporat aquesta visió que se'ls aportava des del barri sobre els problemes que heu expressat sobre aquesta peça, i entenem que en el procés aquest de resposta doncs acabarem acceptant parcialment les al·legacions que en fèieu sobre el tema de l'assolellament, perquè ja hem vist que pràcticament podem solucionar pràcticament del tot els petits problemes d'assolellament que podia comportar. Què anava en la pastilla aquella? Doncs tota la pastilla era equipament, ja ho explicava la regidora, absolutament tota la pastilla. Què procurem? Doncs concentrar l'edificabilitat fora on ja n'hi ha un edifici. Jo crec que aquesta és en principi una bona solució per poder donar per poder tenir ja ordenada del tot la peça d'equipament de davant del Cantravi dels números senars. I per tant enteníem que era una bona solució que ens permetia aconseguir els objectius sobre en matèria d'habitatge i en matèria de demandes d'equipaments que tenia el barri, i en aquesta línia hem treballat i en aquesta línia seguirem treballant. I cap un cap no depèn de nosaltres, ja ho ha explicat una miqueta la regidora. No, no, un moment, que us arribi al micro, sisplau, perquè si no, no es grava res i no ens entenem res. Vinga, Sandra... no, mira, hi ha una senyora que no ha parlat, llavors serà la primera. Un momentet, com es diu vostè? Inés. Aquest senyor tampoc no ha parlat... Francisco, veig una mà d'algú que no ha parlat encara. Vostè es diu... Com es diu vostè? Sí, és vostè, sí. Francisco i Francesc. Vale, i ara els repetidors. Sandra, Lluís i Xavi. I Manel. Molt bé, doncs Inés. Bueno, jo m'esperava parlar al final perquè m'havia apuntat pel tema de l'enjardinament de l'avinguda Can Marcet i de la zona dels baixos d'Argossos, vale? De la plaça Joan Cornudella. Jo visc a la plaça Joan Cornudella. I també he de parlar de la zona verda dels cotxes. Vale? Però parlo ara perquè, sincerament, estic al·lucinant de pepinillos. Vale? Però parlarà del dotacional, oi? Parlarà del dotacional, sí, no, oi? Però vull parlar perquè vale. Em sembla que aniré a sopar després de parlar ara. Bueno, a veure, hi ha una cosa que dic que al·lucino, perquè ni la majoria absoluta del PP ha tingut tanta prepotència com la de vostès a 11 regidors, com va dir el Gerardo. I jo vaig votar Comuns, eh? O sigui, no sóc de Convergència ni res. Trobo a faltar la Francina, mira el que te dic. Vale? Perquè vaig tenir una bona lluita amb ella. La trobo a faltar. Us heu dedicat a arribar i tots els consensos amb els veïns, amb els veïns treballadors, no amb els de Pedralbes ni de Sagrera, els que estem aquí dels barris, treballadors de tota la vida, jo porto 20 anys al barri, us heu dedicat a fer la contrària en tot. I de lo que jo volia parlar, que a mi la ronda, el soroll no m'afecta, la contaminació com a tothom, jo vaig signar a favor del tancament de la ronda. Però és que ara arribem a la dotació del CAP d'aquí de tal i una altra cosa. Arribem a que ja estava pressupostat a l'avinguda Can Marcet a l'Ajuntament per portar-se el tema dels gossos cap allà, i perquè hi ha uns forats als aparcaments que no sé com els cotxes no es queden per allà, està fatal. Bueno, també per el 2018 estarà acabat. Vale? I bueno, de veritat que no ho entenc. O sea, fer la contrària del que hem acordat durant bons anys i molta lluita. I per el que va dir una veïna que em sembla que se n'ha anat, vale? A veure, és veritat que va ser a l'últim moment del Trias que li van recordar que teníem el tema del tancament de la ronda. És veritat que van tenir que convèncer el PSC també en aquell moment. ¿Vale? Però és veritat que total el Trias va treure 10 regidors i vosaltres 11. I actueu en tot, perquè no és d'aquí del barri, eh? Perquè segueix una mica la política de la ciutat. És que, ¿vale? Us sembla que el poble sou vosaltres, no els que decidim, perquè clar... Com som molt assembleari, som molt tal, molt bé, perfecte. I sabeu el que es convé.
I és veritat que ara només s'ha repetit tres vegades des que estic aquí el gran projecte de la viabilitat dels cotxes, de treure els cotxes contaminats, de les bicicletes, per qui pugui anar amb bicicleta, bueno, etcètera, etcètera. Però, senyors, a lo millor és que no sabem agrair els vostres consells, perquè com ha dit una companya abans, una veïna abans, no fem res del tancament de la ronda, per exemple, amb totes les coses, perquè com serem tots meravellosos d'aquí al 2020 i tots els cotxes seran elèctrics i ja s'haurà anat la contaminació i el soroll, doncs ja està. Mira quants diners els estalviem i quanta salut guanyarem. ¿Vale? O sea, si tenim que fer un consell de barri cada 6 mesos, per res, perquè feu els que es doni la gana, doncs escolta, tenim feina nosaltres, el teu treball és estar aquí, però és que el nostre ja hem fet el treball, tota la feina durant la jornada laboral i ara tenim ganes d'anar a sopar i a dormir. Francisco. Hola, buenas noches. Mire, yo veo que esto de las viviendas sociales está muy bien, pero si están diciendo que hay de cada 4 viviendas... una vivienda vive una persona sola. ¿Por qué no cambiamos el sistema? ¿Quién se beneficia de hacer tanta vivienda social? ¿Dónde son necesarias si todos los pisos están vacíos? Por ejemplo. Y la otra que me han sugerido por aquí. ¿Por qué tenemos que construir 8, 6, a lo mejor 5 más 2 si usted vive en 5 más 1? Usted ha dicho que vive en una vivienda que son 5 más 1. Y aquí queremos construir 6 u 8 más 2. ¿Por qué? Somos diferentes. Es que no entiendo. ¿Eh? Nada más eso. Francesc. Si no hi he entès malament, vostè ha dit que aquesta pastilla ja ho permetia sempre. Si ho permetia sempre, per què no va construir Arion com va construir tot l'altre, tant els pisos? Si en aquells moments estava permès, per què no ho va construir? Aquí el que hi ha hagut sempre és un equipament sanitari i una biblioteca. I vostès això s'ho passen per allò no els hi cap. Això és el que hi ha hagut sempre. I que jo sàpiga que no s'ha modificat el pla general del Vall d'Hebron. Puc estar equivocat, però crec que no s'ha modificat. Per tant, aquí té que anar-hi un equipament i res de pisos. En aquesta pastilla, concretament. A altres puestos no ho sé. Víctor, Sandra. La regidora. Sí. Yo quería comentaros que decís l'habitatge dotacional per la gent que té problemes. Jo vivo en els pisos del Patronat de la Vivienda. Anteriorment vivia en els pisos que és el Nou Vall d'Hebron. I lo siento mucho, són pisos de dret de superfície i la renta que tienes que tener mínima són de 40.000 a 70.000 euros. Eso no és un equipatge para personas que tengan problemas a nivel de mucha vulnerabilidad. Tienes que por lo menos trabajar las 2 personas para poder llegar a tener un piso de esos. Y estamos hablando también de que incluso esos colectivos vulnerables de discapacitados, que yo os he comentado antes, que están ahí viviendo. Es decir, vamos a tener un poco de mesura cuando decimos que vamos a hacer viviendas para colectivos vulnerables, porque muchos de esos colectivos vulnerables no pueden acceder a esos pisos porque se ponen unos baremos que es que no son accesibles para esas personas, ¿vale? Esa es una. La segunda es comentar a mi vecina, a mi exvecina, que cuando hablamos de que hacemos, que entiendo que yo vivía allí el tema de lo de los perros, el pipicán, lo que no podemos es trasladar el problema que tienen unos vecinos, trasladárselo a otros. Porque si lo ponen allí, se lo van a trasladar al centro de residencia, que tiene 200 plazas, con viejecitos, y a los nuevos vecinos que estamos allí. Es decir, lo que no podemos hacer es que unos vecinos tengan un problema y ahora se lo vamos a trasladar a otros vecinos que tengan ese mismo problema. Por favor, pensar vosotros, no es un problema nuestro, también es un problema vuestro. Porque yo, la última reunión que vine
que discutí mucho con usted, precisamente, sí, bueno, contigo discutí muchísimo sobre el tema del Mercadona, sobre el parking, que recuerdo que tuvimos una acalorada discusión sobre ello. Me da la sensación ahora, viniendo por segunda vez, que da la sensación de que vosotros tenéis como muy claro lo que se va a hacer. Lo escucháis, pero seguís haciendo lo mismo. Es decir, sinceramente, tenéis mucha sangre fría, os admiro en ese aspecto porque yo me caliento enseguida y no tengo la sangre fría de poder escuchar lo que nos dicen todos los vecinos y seguir haciendo lo que vosotros queréis hacer y que habéis determinado. Es decir, es muy bonito lo que ponéis en marcha, decir, nosotros lo hemos propuesto, lo hemos dicho, no, lo hemos, no, no, a ver, vosotros venís con una idea, la tenéis clara y después lo decís. Eso no es decir, no pedimos vuestra colaboración para adecuarnos a vuestras necesidades, no. Vuestras necesidades, me las paso por donde yo quiero entender y yo hago lo que yo creo conveniente. Esa no es la manera de hacer, creo yo, a mi entender, política. Entiendo que vosotros lo entendéis así, pero escuchar las necesidades de los vecinos, intentar adecuaros un poquito a ellas, porque en realidad los que viven aquí son los vecinos. Muchas gracias. Luis. Hace un momento ha llamado usted la atención a dos representantes de nuestro barrio porque estaban intercambiando puntos de vista. Que hace unos momentos ha llamado usted la atención a dos representantes de nuestro barrio porque estaban intercambiando puntos de vista. No molestaban para nada lo que usted estaba diciendo. Y yo estoy viendo que entre ustedes continuamente están intercambiando puntos de vista y muchas veces con sonrisitas que no dicen nada a la buena educación. Xavi? Ja, no volia intervindre, però a l'exposició que ens ha fet la regidora de la necessitat d'habitatge dotacional, torno a insistir, el projecte que es va aprovar hi havia 7 pastilles. Ha desaparegut una a Sarrià. Per què? I segon punt. Bueno, vostè és la meva representant, ja diu vostè la pregunta, el proper Consell de Barri ja ens contestarà. Només et faig una pregunta, que vull una resposta, res més. Bueno, no ho sé, igual hi viu a Sarrià un altre tipus de gent, no ho sé. Llavors, amb el tema de... Bé, ja m'he anat. Amb el tema de una miqueta l'evolució. El que ha dit abans Gerardo, en cap moment posaré en dubte que el procés sigui net i està complint perfectament, segur, la legalitat. Seguríssim, estic convençut. Ara bé, quan es va pactar aquesta edificació, es va acordar també que amb aquella pastilla el que aniria era a la part del fons on està ara, estem parlant d'aquesta edificació, un CAP amb servei de CUAP. Ja sé que ara és impossible que el servei de CUAP, perquè en tenim un aquí al costat, amb la qual cosa no tindrà sentit. Sisplau, estic parlant, no parlin entre vostès. Estava esperant. Llavors, el tema era, allà anava això, i a l'altre costat de la pastilla, aprofitant el talús, és on anava la biblioteca. Això és el que es va acordar amb l'antiga regidora senyora Elsa Blasco i que la senyora Francina Vila va mantindre. Això, i ara ens trobem un edifici per decreto ley, i ja està, punt. Yo vuelvo a insistir, como veo que ustedes no, bueno, pues lo de la insistencia y yo voy con mi mensaje y pa'lante, pues yo voy con el mío y a ver si algún día nos encontramos o nos chocamos. Vuelvo a preguntar, ¿por qué no se puede hacer esa vivienda dotacional al lado de la Escuela de Bersol? ¿Por qué no? ¿Por qué no? ¿Vale? Segundo, cambio de usos, hubo un cambio de usos y perfectamente se podía haber hecho con ese aparcamiento que está al lado de la Escuela Bresol. Ahí el edificio no hubiera molestado a nadie. Y esa propuesta se la hicimos, contéstenos por favor. Y ahora permítanme la broma por la hora ya, pero voy a hacer como el anuncio este.
de por qué a mí, por qué al Parque del Valle Hebrón, por qué nos rompen el proyecto de la ronda, por qué nos sacan el proyecto de dotacional, por qué a nosotros, señora Mercedes, por qué a nosotros, como el anuncio de Mutua Madrileña, por qué me suben el seguro, por qué a mí. Vamos a ponerle un poco porque de verdad veo que tenemos una carrera de fondo y así la tenemos que tomar todos los vecinos. Son tenaces, nosotros más. Llevamos muchos años y lo vamos a continuar y lo vamos a pelear. Yo le pediría, señora regidora, el proceso participativo se lo han cargado. Antes hacíamos seguimientos de Consell de Barri, pues al menos 4 o 6, y venían representantes del distrito. Cuando digo representantes del distrito, no digo solo el conseller, que viene una semana antes o 15 días antes para intentar cuadrar una agenda. Trabajábamos temas. Como veo que hay temas de calado, el Consell de Barri no tiene por qué celebrarse 2 al año, al menos 2 al año, y entonces lo que le voy a pedir es que, como nos tiene que traer seguimiento de todo esto, que convoquemos uno para dentro de 2 meses. Creo que vale la pena que dé explicaciones al barrio para que no nos enteremos, pues eso, por los diarios, de lo que va a pasar. Y allí le pediría que reúna la información, entre otras, de por qué Sarriá, lo que decía Xavi, ha podido desviar esa vivienda dotacional o se ha cambiado. Me gustaría también preguntar, pero eso no procede, por qué se ha conseguido adscribir Sarriá al proceso de cubrimiento de la ronda, porque... No, eso no lo... Y le pediría que ahí nos traiga explicaciones también de por qué no se hace la vivienda dotacional, vuelvo a insistir, en el parking que hay actualmente al lado de la Escuela Bressol. ¿Vale? Y le pediría que a ese Consell de Barri, de dentro de 2 meses, que sería para finales de enero, nos diga cómo va a ser la biblioteca y el CAP, que exclusivamente se va a construir en la pastilla. Y digo exclusivamente sin vivienda dotacional. Y nos traiga información sobre la ronda. Muchas gracias. De todo lo que se ha ido diciendo, me parece que solo había un par de cosas, ahora nos las recordaba Manuel. ¿Por qué no se hace en la pieza que también se utiliza como aparcamiento en precario al lado de la Escuela Bressol? Porque nuestra voluntad es allá impulsar también una parte, o sea, complementar la pieza educativa que tiene, que corresponde a la escuela de primaria, a la Escuela Bressol, y nuestra voluntad era poder plantearle a la Generalitat que dotase económicamente, presupuestariamente, para poder hacer un instituto nuevo en esta zona del distrito. Esta era nuestra voluntad, así se ha expresado, y en esta línea estamos trabajando para ver si es posible que la Generalitat entienda las necesidades que hay en materia educativa y podamos construir este edificio, este equipamiento educativo para el barrio. ¿Quiénas cuestiones me sabías? No recuerdo. No, yo sí que se ha comentado, comentaba Sandra, del tema de las diferentes rentas para las cuales están destinadas las viviendas. Nosotros, por ejemplo, estamos planteando que estas viviendas sean precisamente para... existen muchísimas tipologías de vivienda, y es cierto que en épocas anteriores se han destinado para vivienda social viviendas que tenían un baremo de renta que efectivamente no lo era. O sea, nosotros, nuestra idea es poder construir más vivienda social asequible para todos los colectivos. Entonces yo de verdad lamento que... O sea, cuando habláis de nosotros seguiremos en la pelea, que vuestra pelea sea contra la vivienda social, porque lo que estamos haciendo, sí, bueno, Manuel, lo que estamos haciendo es intentar construir el máximo de vivienda, sí, el máximo de vivienda social que nos permita el planeamiento actual. Sí, sí. No, te estaba contestando a ti porque lo has comentado tú. Nosotros lo que yo lamento que esto parezca prepotencia, pero nosotros tenemos un programa que cumplir
y nuestro programa electoral decía que el mayor de los esfuerzos debería ponerse en la vivienda social. Y es lo que estamos haciendo en todos y cada uno de los barrios de la ciudad. Toda la edificabilidad que nos permita toda la edificabilidad que nos permitan las parcelas para destinarla a vivienda social, la trabajaremos y la intentaremos construir. Porque además están hablando de participación y de escuchar a los vecinos. Escuchamos también a la gente que no está aquí y a la gente que no va a participar. Y a la gente que está excluida y que necesita una vivienda social y que lamentablemente no va a venir a pedírselo a la administración. Y esa gente que quizá no ha perdido, ha perdido cualquier esperanza de participar, para esa gente es para la que estamos construyendo vivienda en toda Barcelona. Y es precisamente los colectivos que más lo necesitan. Aquí en este barrio, esta pastilla era adecuada para eso y permitía toda esa edificabilidad. Así lo vio la Regiduría de Habitatge, así nos lo propuso y así os lo hemos explicado a vosotros desde el principio. Y de hecho, precisamente para adecuar esa vivienda a los problemas de soleamiento que nos planteáis, estamos intentando distribuir los volúmenes para que no se tape tanto el sol. Entonces, de hecho, sí que estamos intentando adaptar todo lo posible esa pieza a las necesidades que vosotros nos estáis planteando, pero con una premisa principal, que es que construiremos el máximo de vivienda social, perdonad, que construiremos el máximo de vivienda social en todos los barrios de Barcelona. Y ese es el compromiso con el cual nos presentamos a las elecciones y es el compromiso que estamos tomando en todos y cada uno de los barrios. Yo, mira, lo de Sarrià, no hace falta que esperemos a otro Consell de Barri. Puedo llamar a Mòdul, a Dani, y preguntarle qué es lo que pasa con esa parcela. Porque desde luego nuestra idea es construir vivienda social en todos y cada uno de los barrios de esta ciudad. Porque no sé que si lo que planteas es que cae vivienda social porque es un barrio de ricos y entonces ahí no la vamos a construir, para nada. Lo que está planteando Habitatge, no, ya, pero es que a lo mejor algún vecino puede haber entendido eso. Entonces, lo que estamos planteando es construir vivienda social en todos y cada uno de los barrios que nos lo permita la edificabilidad. Porque es precisamente la máxima prioridad de la ciudadanía de Barcelona tener vivienda asequible y para todos los colectivos. Entonces, yo de verdad lamento si esta vivienda plantea tantos problemas, pero yo creo que la vivienda social, se construya donde se construya, no debería plantear esos problemas. Podemos hablar de cómo distribuimos los volúmenes, podemos hablar de cómo intentamos mejorar el soleamiento, podemos hablar de qué equipamiento ponemos en la planta baja, pero no discutamos la necesidad de vivienda social, porque en el único lugar que nos permitía Habitatge poner esa parcela, poner esa vivienda dotacional, era ahí. Entonces nosotros, como el equipo del distrito, lo que les planteamos es, si esta es la parcela que vosotros encontráis y no podemos hacerla en otra, tirad adelante el proyecto y nosotros intentamos trabajar con los vecinos que ese proyecto se adapte a las molestias que están planteando. Pero, sinceramente, la vivienda social no debería ser entendida como una molestia, se ubique donde se ubique. Yo, simplemente ya por cerrar el tema, y de todas formas, Mercedes, creo que es positivo que dentro de 2 meses se dé respuesta a eso y que se haga un Consell de Barri. Víctor, tú coincidías conmigo en el Consorci de Educación con el señor Velasco cuando estábamos haciendo petición de institutos, ¿recuerdas? Fue hace dos años, ¿recuerdas? ¿Abril? ¿Sí? ¿Recuerdas? ¿Más o menos? Vale. Estábamos haciendo petición de institutos. Hacíamos petición de institutos porque considerábamos que había una carencia. El señor Blasco nos sacó allí unas gráficas que nos decía que a la vuelta de 3 años, es decir, el año que viene, no era necesario porque había una pirámide poblacional consecuencia del eco del baby boom, que son la gente que tenemos ahora 47 años y que tenemos hijos pues, en edad de instituto y que no era necesario, lo conoces. Me resulta sorprendente que ahora guardemos ese espacio, que fíjate Mercedes, si es que no estamos diciendo que no se construya, que se construya allí abajo. Y me parece curioso que ahora sí que apeléis a la Generalitat para que haga un instituto,
cuando hace un momento habéis estado diciendo que la Generalitat no tiene dinero para absolutamente nada. Me parece débil la defensa y como defendéis la participación y el explicar a la ciudadanía y a los vecinos las cosas, os emplazamos para un Consell de Barri dentro de un par de meses. Gracias. No he contestado lo del Consell de Barri. Yo encantada de que pueda producirse esa reunión. Yo no sé si podré asistir, porque igualmente existen 11 barrios en el distrito, ¿no? Y 12 si contamos Fondalgós. Eso quiere decir que es el distrito con más Consells de Barri ahora mismo en Barcelona. Y entonces en otros distritos que tienen menos barrios sí que pueden plantearse hacer más Consells de Barri. Pero aquí, en Horta Guinardó, con 11 más 1, hacer 2 al año pues es algo que nos resulta asequible. Eso no quiere decir que no podamos hacer todas las reuniones monográficas o sobre temas que planteéis, porque acordaros que cada Consell de Barri lleva su comisión de seguimiento previa, etcétera, y si os fijáis, el año se queda sin fechas. Igualmente, sea en Consell de Barri, o sea por teléfono, o sea en una reunión con vosotros, toda la información la podemos ir compartiendo y os podemos ir explicando cómo avanzan todos y cada uno de los proyectos. Y yo creo que a los Consells de Barri deberíamos venir con un orden del día más cortito, porque yo he dicho que, o sea, yo me quedo aquí hasta la hora que sea, pero creo que no es la voluntad de los vecinos estarse hasta tan tarde, ¿no? para poder intervenir. Entonces, yo creo que estaría bien poder hacer reuniones con un orden del día más corto y poder hacer, por ejemplo, con vosotros todas las que queráis para trasladaros toda la información que necesitéis. Y evidentemente, ¿no? Pues somos mucha gente en el equipo de gobierno del distrito. No solo estoy yo como regidora, sino que hay muchos consellers y conselleras, y yo evidentemente vendré cada vez que me sea posible. Lo que hemos hecho es fijar, de momento, una serie de dos consells de barri al año, porque es lo que nos da, ¿no? los 12 barrios que tenemos en el distrito, que mira, resulta que somos el distrito con más consells de barri. Espera. Si es sobre el punto del dotacional. Es que quedan todavía dos puntos más. Y entonces, si quiere usted una intervención sobre otro tema, por favor, en el turno final de palabra. Sí. No, perdone. Momentito. ¿Es sobre el punto del dotacional, sí o no? Si no es sobre el punto del dotacional, espere a más adelante, que hay un turno abierto de palabra. De acuerdo. ¿Su nombre? Pásale el micro. Yo creo que lo que estamos pidiendo es que después de 3 horas que llevamos de reunión, usted cuando vaya mañana a su punto de trabajo sirva para algo y hagan una reflexión de lo que aquí hemos hablado, nada más, sobre este punto dotacional y que escuche lo que nosotros les hemos dicho para que pongan un remedio a la situación, porque si vamos a salir de aquí después de 3 horas y todo va a continuar igual y no se va a mirar a ver si hay otra posibilidad, que no se haga el instituto y que allí se pueda construir el edificio, yo creo que se están dando soluciones y que para eso debe servir esta reunión, sino para qué la estamos haciendo. Solamente para que vengan ustedes a plantearnos esto será así, así y así y para adelante. Yo creo que se están dando soluciones y que lo que hay que hacer es reflexionar ustedes un poco a ver si eso es posible. Por eso yo creo que este señor pide dentro de 2 meses una respuesta, si ustedes han considerado lo que aquí hemos dicho, y que nos den esa respuesta para ver si hay una solución. Porque si no, para meterlo todo en un saco y volverlo a tirar al río, no hace falta estar tantas horas, ¿vale? Muchas gracias. Sí, de hecho nosotros seguimos escuchando todas las alegaciones que nos han presentado al proyecto y precisamente por eso estamos distribuyendo o pidiéndole a Habitatxa que haga un proyecto que distribuya los volúmenes de una forma que moleste lo menos posible al sol, aunque reitero, la vivienda social no debería molestar de ninguna de las maneras, pero aún así lo estamos haciendo. Disculpe,
Pero si hablamos a la vez no nos entendemos. Yo mientras usted habla la escucho. Si entiendo que usted hace una consideración para que yo dé una respuesta. Si quiere que le dé una respuesta, escuche cuando se la doy y yo la escucho a usted cuando hable, igual que todos los vecinos que participen. Lo que estamos haciendo es intentar adecuar el proyecto a los problemas que nos han planteado los vecinos. Pero desde Habitatxa no se nos da una solución para construir esa parcela, para construir esa vivienda dotacional en otro lugar. Con lo cual, nosotros, ante la necesidad de vivienda social que tiene Barcelona, optamos por cumplir nuestro programa e intentar construir el máximo de vivienda social allí donde nos sea posible. Y esa parcela, que se destinaba a un tipo de equipamiento, ahora se destina a un equipamiento en planta baja y a otro tipo de equipamiento, porque la vivienda dotacional también es un equipamiento, son viviendas equipadas para gente con unas condiciones específicas y con servicios compartidos. Y por lo tanto, no hemos variado, además, reitero, lo que permitía construir esa parcela. Fuera un CAP, fuera un lo que fuera, la altura posible que determinaba esa parcela no se ha variado. Y nosotros hemos adaptado el proyecto que nos ha traído Habitatxa a lo que permite construir esa parcela. Entonces, efectivamente, estamos incorporando todas las alegaciones. Víctor y el gerente han explicado el proceso. Hemos ido avisando conforme se han ido produciendo las fases, porque todavía no ha llegado. O sea, cuando se avisó era cuando era la aprobación inicial. Con lo cual, o sea, de hecho, antes de que fuera la aprobación inicial, explicamos el proyecto a los vecinos. Cuando se hace una aprobación inicial hay un tiempo todavía para modificar ese proyecto y luego pues llega la aprobación definitiva, donde incorporaremos el máximo de alegaciones que nos hacen los vecinos, sobre todo referidas a soleamiento. Y si os parece, pues pasamos a los dos puntos. Sí, vale, no, más intervenciones sobre este punto, ningún problema. Abrimos otro turno. Usted. Perdón, ¿era Lluís? Vale, Quimes. Quimes vol parlar sobre el dotacional. Sí, doncs tanquem amb el Lluís. Yo todavía estoy alucinando porque me está diciendo usted que no hay otro sitio donde poner el bloque S. Pues desde el bloque S hasta Horta no hay nada que ver todos los descampados que hay. Cuidado que hay metros cuadrados ahí, ¿eh? Y nos tienen que plantar delante de nuestras narices. Dígame, ¿por qué no se pone en todo ese terreno que hay? Yo, disculpe si no me he expresado con claridad, pero hemos dicho que la única calificación que permite construir dotacional, Habitatxa, nos la sitúa aquí. Evidentemente hay otros solares, pero cada solar tiene un uso y tiene una edificabilidad. Y Habitatxa nos explica que esta pastilla permite situar este dotacional. Y entonces nosotros lo que intentamos es adaptar el proyecto a los vecinos y a las quejas que nos plantean sobre edificabilidad y sobre soleamiento. Pero lo que no podemos decirle a Habitatxa es no se construya la vivienda, no se construyan las viviendas dotacionales porque, repito, estamos en una situación de emergencia social y nuestro deber es proveer la máxima cantidad de viviendas posibles de vivienda social. Y eso, pues, para eso es para lo que nos presentamos. Un momentito, que le llegue el micro. Pueden intervenir ustedes las veces que quieran. Xavier. Cuando les interesa, bien cambian la calificación de los terrenos. Porque en toda esa parte yo he visto cambiar la calificación de zona verde a datacional a no sé el qué. ¿Y no pueden cambiarla de abajo y dejarnos tranquilos a los vecinos? Igual que han cambiado eso, pueden cambiarlo de abajo. ¿Al Xavi? Ràpid. Aviam, tema de què és l'única pastilla.
l'aparcament que gaudeix que entravi pels seus clients és una verda, crec jo. No sé si no és una verda, no? Bueno, ara, no és una verda d'aparcament, sinó que ara és una verda. Per fer un institut, crec que un institut és un equipament, crec. S'haurà de canviar la qualificació del terreny. I per què no es pot fer el mateix per fer un dotacional? Sobre la peça aquesta que dieu del costat de que ara mateix fa servir el restaurant Can Travi com a aparcament en precari, sí, la seva qualificació és de verd urbà, sí que es pot fer un canvi de qualificació, per això proposem que allà al costat d'on està l'escola Bressol i l'escola de primària pugui haver-hi també un equipament educatiu, que esperem que la Generalitat pugui dotar i es pugui construir. I què més em deies per això? Sí. Una escola, un institut, per què no es pot requalificar per fer un dotacional? Bueno, doncs perquè allà pensem que és molt més idoni que dins de tota la peça i sigui una peça educativa. I a més, bueno, entenem que Habitatge entén que la millor ubicació per posar-hi aquest habitatge dotacional és en aquesta peça d'aquí dalt, però això no vol dir, contestant-li al Lluís, que en la part de la clota no se vaya a hacer nada. Al principi de tot he explicat que la capacitat màxima ara mismo de viviendas, el potencial de viviendas según planeamiento que tenemos en el distrito, ronda entre los 1.400 y 1.500 viviendas. Y por lo tanto, esa está distribuida en todo el planeamiento. Una gran parte de esta viene en la parte de aquí abajo de la clota, que como todos son descampados, está pendiente de desarrollo. Y por lo tanto, allí irá también mucha vivienda. Y era... Perdón. Ahí tienen que ir las viviendas que ahora mismo se pueden construir, que son muchas, porque hay una edificabilidad y hay un planeamiento que resuelve cómo se va a situar esta vivienda. Y vuelvo al principio. Estamos hablando de que el señor Luis no quiere 125 viviendas aquí, ¿vale? Pero de las 1.400, ¿cuál le ponemos? Aquí se ha pensado desde Habitatge que... Claro, ninguna en el barrio del Vall d'Hebron. Pues no va a poder ser así. Como explicaba la regidora, nuestros compromisos en materia de vivienda son firmes, son programáticos. Consideramos que la vivienda social, la vivienda pública es necesaria y sobre todo en los regímenes de alquiler y de dotacionales que no son los que nos ofrece el mercado privado y por lo tanto seguiremos apostando por este equipamiento. Un petit aclariment sobre el tema de l'institut i els usos. O sigui, des de la Generalitat el que ens arriba és que ells el que volen potenciar és pastilles educatives grans on es combinin diferents usos d'edat. O sigui, tenim molts més números, o sigui, per dir-ho així, tenim molts més números de que la Generalitat ens doti amb un institut si aquest institut es combina amb una mateixa àrea amb una escola bressol o amb una escola de primària, perquè és el que ara mateix la Generalitat està primant, una combinació d'equipaments educatius. I nosaltres el que voldríem és tenir els màxims números, efectivament, perquè la Generalitat faci aquest institut. No està dotat ni està pressupostat, està parlat amb la Generalitat i no ho veuen malament. El que no voldríem és lesionar la possibilitat de que la Generalitat ens faci un equipament que també fa falta per canviar-li un ús que llavors faria més probable que ens construïssin aquest institut. No sé si m'he explicat amb claredat. Me parece una idea fantástica y dado que otras veces pues el señor Víctor Valls ha participado activamente, le insto a que planteemos una reunión con el Consorcio de Educación y en el Consejo de Barri que se celebrará, venga usted o no, usted considerará lo que deba hacer, evidentemente es la presidenta y tiene esa libertad para hacerlo, ¿vale? Pues daremos respuesta al barrio, ¿verdad, Víctor? De cuál es el feeling que tenemos de la Generalitat y cuáles son los plazos y los tiempos. Os cogemos el compromiso y os agradecemos esa atención que tenéis con el barrio de preocuparos por un tema de un instituto que sinceramente no hace falta, pero bueno, ahí lo dejamos, ¿de acuerdo? Me pondré en contacto contigo, Víctor, y cuadramos una reunión, ¿ok?
cap problema per reunir-nos, òbviament, no, això no serà ara la dificultat, i d'informar-los a vostès en cada moment de les circumstàncies en què estem, però aquestes no vindran condicionades perquè el senyor Manel ens digui que d'aquí 2 mesos hem de reunir-nos i donar la resposta. En cada moment tindrem un estat de la qüestió i d'això en passarem comptes. Això no vol dir que d'aquí 2 mesos, 3, o quan ens podem tornar a trobar, sigui en format Consell de Barri, sigui en format assemblea de convocada per l'Associació de Veïns, que també ho pot fer. No cal que sigui un Consell de Barri, que no deixa de ser un òrgan institucional i, per tant, farem els mateixos Consells de Barri en aquest que en altres barris, és a dir, no en farem més, en farem igual, però sí que ens podem reunir amb vostès totes les vegades que vulguin, en aquest local, en el local de l'Associació de Veïns, on vostès s'ho plantegin. Vale? I aquí passarem comptes en cada moment de la situació en la que estiguem. Si ja tenim un acord amb la Generalitat per fer un institut, doncs ho direm. Si el tenim per fer-ho aquí, doncs també ho direm. Si tenim alguna modificació sobre els habitatges, ja els hi explicarem. I des del principi ha sigut la voluntat d'aquest govern. Quan al principi de tot s'ha explicat que se'ns va informar 2 dies abans d'aprovar-se en la comissió inicial, doncs just va ser 2 minuts després de que aquest govern del districte s'assabentés que això anava a la comissió de govern, perquè les coses funcionen així. En el Consell de Govern és on s'explica al govern les voluntats de cada àmbit i per tant és allà on comencen les coses. Nosaltres anticipem aquest moviment en quan el coneixem i ho posem en coneixement de nostres veïns perquè a més teníem una reunió en aquell dia. I res més. Doncs, si us sembla, passem al següent punt que proposava la comissió de seguiment, que és la proposta veïnal per la Llosa. Que és molt tard, deixem pel proper. Sí? Vale. I l'estudi de mobilitat també? No, doncs, un moment, doncs agafeu el micro i ho comenteu. Mira, com estar-hi el mateix que ha dit el Quim, no? El tema per no deixar-ho el tema pel proper, l'únic que volia dir, 4 pinzellades, és que no explicaré les idees, ha sortit gent parlant que hi ha problemes d'aparcament, dels camins, de la zona que hi ha de les placetes. La idea és, ja que portem molt de temps demanant-lo, igual que sóc crític amb vosaltres, sóc crític amb els altres, no passa res, ens van prometre que es faria un estudi de mobilitat i no es va fer. Llavors, per sisplau, poseu les eines que siguin necessàries per fer un estudi de mobilitat al barri com Déu mana, fem les reunions que es tinguin que fer, si s'han de fer monogràfics al barri perquè vingui la gent i opini, que es facin, però posem-ho en marxa, només és això. No, doncs, bueno, d'això ja havíem parlat i de fet, doncs, molt d'acord. Jo crec que, bueno, totes les qüestions de mobilitat són molt importants en aquest mandat. Jo abans també deia, no, doncs, jo intentaré venir a totes les reunions que pugui, però a part de ser regidora d'Horta-Guinardó amb els 11 més un barris, sóc regidora de mobilitat per tota la ciutat de Barcelona i això, doncs, implica uns compromisos, no, que intento atendre i arribar on puc de la millor manera possible, no? Però en tot cas, ho compartim totalment i estem d'acord i intentarem tirar endavant un estudi, perquè jo crec que una zona com la Vall d'Hebron, o sigui, amb la ronda tan a prop, amb carrers molt amples, amb una necessitat, o sigui, també disciplina viària, excessos de velocitat, etc. Hi ha moltíssims temes que es poden tractar i veus? I a més, això, aquests interiors d'illa que plantejàveu que estaven en mal estat, no? Doncs això també pot tenir cabuda en un pla de mobilitat i per tant, doncs, bueno, fem algun tipus de reunió bilateral i ho posem en marxa. I, si us sembla, doncs, passem al torn obert de paraules, que potser em sap greu perquè potser ja hi haurà veïns que hagin marxat. Mira, jo aquí crec que no ha sortit cap d'aquests punts i ets tu mateix, Xavier, que ho plantejaves. T'ho recordo? No, perquè home, tens aquí més uns o menys quants, apuntant, eh? No preocupis. No, vale. Primer, la comissió el senyor Manel Vella avui no ha pogut venir i a la comissió de seguiment es va deixar un escrit res de 4 lletres que volia que llegeix al Consell de Barri, el llegir jo amb el seu nom. No? Diu, el titula Veïns insolidaris amb el nostre entorn. Diu, volia dirigir-me a tots els veïns presents i no presents per comentar la manca de civisme d'algunes persones veïnes del nostre barri. Em vull referir
a aquell que a les seves bosses d'escombraries no li donen els d'estic pel que l'Ajuntament ens ha posat a la nostra disposició, els contenidors de deixelles. És molt, massa habitual trobar les bosses a terra al costat dels contenidors, quan els mateixos estan buits o bé dins les papereres de les voreres. Cada cosa té el seu destí i no és precisament el que se li està donant. Per un altre costat, crec que tothom és coneixedor de la baixada al barri dels Ports Anglès en busca de menjar. Per lo que tant les bosses a terra com a dins de les papereres són el seu objectiu. Escassament 10 metres d'aquí, a la paperera que està a la cantonada de Can Travi en Berruguete, és un d'aquests llocs tan preferits per aquests veïns incívics i amb la manca total del mínim sentit de la convivència. Només era llegir la carta que ens ha fet arribar el Manel. I després, punts varis, si tenim alguna informació nova de l'aparcament de Can Marcet i Usos de Botticelli. Rampa Rubió i Balaguer és un tema que portem molt de temps. Fa un any més o menys semblava que hi havia una certa esperança en fer-la a través del gerent. Se li va comunicar a l'administrador de la finca que hi havia la intenció de fer la retrosecció de l'espai. Es va fer una reunió amb els veïns, ens han traslladat que semblava complicat i que s'havia tornat al punt inicial. Jo la vaig escoltar a vostè l'altre dia al programa Codi Barris, em vaig quedar molt content d'escoltar-la dir que no s'havia descartat la rampa. Llavors el que li demano, sisplau, és que treballem amb els veïns, les diguem, ja sé que és dificultós, el procés és burocràtic, però bueno, diguem-hi als veïns, fer aquest procés es triga X, no sé quan, que hi ha la voluntat de fer-lo amb rampa, però que es pot trigar X temps, i que ells decideixin si esperen o tiren endavant una altra solució. El tema de Pavelló de la República. L'últim plenari Esquerra va entrar una consulta sobre el tema, es va dir que el 2018 acabava actualment el conveni que tenen signat amb l'Ajuntament i que s'estava intentant prioritzar per millorar el conveni i obrir-lo al barri. No? M'agradaria saber una mica com està el procés, què s'ha fet i sobretot, sisplau, que t'ho he dit Víctor diverses vegades, canviem les banderes, sisplau. Hòstia, canviem les banderes, que dóna pena. Vale. Després, un altre tema que va sortir, que últimament ha passat, no me'n recordo ara quan va ser, es va fer aquí al pavelló al pavelló olímpic una exposició, no sé, de qualsevol, no em fico si va ser gratuït, no se va gratuït la sessió, només igual. El que sí que, sisplau, a part de la sessió d'aquell espai, els cotxes invadeixen la plataforma que hi ha davant de la zona del tennis. Jo crec que allò no està preparat per aguantar el pes que tenia això. Vale? Sobretot això intervingueu, costa poc, vull dir, el que passa és que algú mou, sí, algú mou els, com es diu, aquestes peces de ciment que hi ha, algú les mou i entren els cotxes, vull dir, busqueu una solució, però jo crec que allò pot ser perillós. Havia apuntat un tema d'obres, només aquest estiu a Arquitecto Moragas, el CET ha estat fent unes obres monstruoses, que no han acabat, i han patit el mes d'agost, t'ho juro, talls del carrer Arquitecte Moragas, d'hores, que jo crec que no estaven consensuats en l'Ajuntament, no m'ho crec, que estiguin consensuats amb vosaltres. Foteu un toque, perquè és que et posaven els camions a la punta, els camions ploma, i tallaven el trànsit per hores i hores. I després hi ha un punt concret, que és el pont que connecta amb Montbau, que això el Joaquim ho explica en un moment. No, molt senzill. Recordeu que ens vau explicar que volíeu fer una actuació del pont que connecta el carrer Harmonia amb el barri de la Vall d'Hebron, que passa per la Ronda, que és aquest, que hi havia un mural que es va pintar, sí. I es va pintar amb un cost, nosaltres vam demanar l'expedient, no el tenim, però ens vau dir de paraula que havia costat 6.000 euros. Nosaltres ja ens temien que això era diners tirats a la paperera, perquè els grafiters ho embrutarien. De fet, està fet ja pols, està embrutat. Sisplau, ja sé que no va ser una adhesió del districte, que va ser una iniciativa que va venir de Casaran, tinc entès, però, escolteu, no ens sobren els diners. I aquests 7 diners que s'han gastat aquí es podien haver estalviat fent-ho d'una altra manera. Que no ens torni a passar. Vale?
Doncs la següent intervenció, Maria Eugènia. No. No, ja ho explicaré. És el pavelló del Parc del Laberint. Són dos parts i és com Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Amb el bo, el Dr. Jekyll, està a Parcs i Jardins i Dr. Hyde, al revés, allò és la imatge de l'abandó total i absolut. És un edifici que crec que està protegit, està desfet. Suposo que quan dintre d'un temps, quan l'Ajuntament ho vulgui arreglar, no podrà perquè no hi haurà res d'arreglar, i és senzillament una vergonya. És un dels parcs més visitats per turistes i pel barri, sempre està ple de gent, i és una vergonya pel districte i per la ciutat tenir la meitat d'aquell edifici d'aquella forma. I després amb les referències, i volia saber quin projecte teniu, perquè suposo que algun projecte d'haver-hi, perquè és penós, a part de que pot passar qualsevol dia que cau alguna cosa i és una desgràcia. S'han fet tres temes aquí, que és un tema del vandalisme, un tema de les escombraries, que no deixa de ser també un acte d'incivisme, i una altra qüestió dels cotxes. Aquest barri té un problema, i és que la Guàrdia Urbana, encara que tenim una seu del districte, és com si fos un edifici fantasma, perquè jo porto aquí des del 93, i una vegada he vist un guàrdia urbana al carrer. Vull dir, tenim una guàrdia urbana clandestina. Aquí, no riguis, i a més em sembla que estàs rient massa, que tot és molt seriós el que s'està plantejant aquí, de veritat, i jo no sé com arribaràs a casa teva aquesta nit, però jo tornaré totalment decebuda, perquè mai vaig pensar que una representant d'un ajuntament d'esquerres tingués l'actitud que tu estàs tenint, de totalment rebutjar les propostes, negar la participació, i em sap molt greu. Em dol molt, i em dol d'una forma molt personal i molt directa. Insisteixo, tenim una guàrdia urbana que és clandestina, hi ha una seu del districte, però els guàrdies com si no hi fossin. Vull dir que potser el tema de les escombraries, el tema dels cotxes i el tema del vandalisme, si el guàrdia urbana de tant en tant es donés una volta, doncs potser aniria millor. I si d'una vegada arregleu el Parc del Laberint, doncs tindríem una vergonya menys al districte. Àngel Giné. Ah, vale, sí, però és sobre el tema del dotacional, que de fet ja l'hem parlat molt. I Inés Martínez? Sí, bueno, també és No, perfecte. Espera, que t'arribi el micro, sisplau. No, que ja en la meva intervenció d'abans, més o menys, ja he dit lo de la zona dels baixos dels gossos, vale? I bueno, com s'han redarit gairebé 3 anys el tema de l'enjardinament del que queda de l'avinguda Can Marcet, que en principi s'anava a posar, no com ha dit una veïna que ja ha marxat, a la zona de dalt de tot, on pega la paret, que ja és lo dels salesianos, que vull dir que ahir una vegada travessada tota l'avinguda Can Marcet, los salesianos, evidentment, allà no hi ha problema perquè els gossos bordin, no? Però que sapigueu que a la plaça els veïns que tenen gossos, molta gent que té gossos de la plaça ja s'han anat de la zona dels baixos, vale? Perquè venen de tot arreu, venen gossos agressius que borden, els gossos no tenen cap problema, són els amos dels gossos, I ara pues, es libera i tanca la finestra, però bueno, s'ha mort un veí de la meva escala, el pobre, sense poder veure la seva gran fòbia que tenia el tema dels gossos, no? I vull dir, sembla que com el president de la comunitat, Joaquim, va demanar que si s'enredaria molt en el jardinament de l'avinguda Can Marcet, simplement el traguessin. Vale? El treure vol dir, això, no sé, si volem, els fem els veïns amb una campanya, és treure la valla i els bancs que hi ha perquè seguin els amos dels gossos, vale? Pues posar-los al voltant de la plaça. Això no penso que valgui gaires diners. I després la plaça, que van tenir reunió que no vaig poder anar-hi, sembla que amb el gerent, la plaça de terra de la Joan Cornudella, allà no poden jugar, bueno, ja fa molt temps que no juguen els nanos perquè clar, estan els gossos, vale? Però a part d'això, jo del 95 he vist que allà, mai he vist posar terra nova a la plaça. Vale? Sobresalen, si camines per allà i no vas mirant al terra, t'adones a les soques dels arbres que han tret. T'adones amb les tapes de les clavegueres, vale? T'adones amb els bancs que hi havia abans de pedra, de quan vaig venir jo, que es van trencar, ja de fusta,
t'adones amb els trossos que encara et queden enterrats al terra. Vale? I les rejilles de, del clavegramen, quan plou, se formen basalts perquè no s'han rentat mai, o sigui, no s'han tret per netejar la terra i tot el que hi ha. Això ho venim demanant des de fa un munt d'anys. Jo en concret, de fa 3 anys, en l'anterior regidoria, la veritat és que el de Can Marcet ja estava autoritzat per anar, però quan s'atregui, si alguna vegada es treu ja d'una punyetera vegada el tema de la zona dels baixos dels gossos, la plaça s'ha de desentar. Bueno, i abans d'això, evidentment, ha de desentar allò que pots caure. O sigui, si no vas mirant pel terra, vas entrar en camp a tot arreu. I l'altre era el de la zona verda, però com entrarà en el tema de la mobilitat, doncs ja està. Era el de demanar la zona verda pels cotxes de la zona. Doncs moltes gràcies. Era l'última. El Manuel volia afegir alguna cosa a la intervenció de... Jo únicament dos veïns que s'han apropat i m'han dit una demanda que fan de bancs als senars de Can Travi, perquè s'ha posat un banc, però diuen que és insuficient. I l'altra que m'han enviat és, bueno, ja ha sortit el tema, és el tema deplorable que es troben a les placetes interiors d'entre Pare Mariana i Joan de Mena. N'hi ha problemes de caigudes a diferent nivell, o sigui, n'hi ha falta de baranes, n'hi ha falta de baldoses al terra i n'hi ha un mal manteniment general de tota aquesta zona. Ja està, eren dos veïns que s'han apropat i m'ho han dit, d'acord? Doncs sí, si fem alguna intervenció d'algú altre que no s'hagi apuntat. Digui el seu nom, sisplau. Sí, Francesc Xandri. Vale. A veure, algunes cosetes. Una consulta, el camp de futbol que hi ha aquí que està abandonat, això algú sap quina qualificació té? Més que res, curiositat. Que està aquí. Bueno. No, és per si es pot fer alguna cosa de tot el que estem parlant avui aquí o no. Després, jo em creia que avui també es parlaria de l'àrea verda d'aparcament, no sé si ha saltat perquè anem tard o més que res perquè volia saber de primera mà quina és la postura de l'Ajuntament al respecte, perquè una vegada des de l'Associació de Veïns m'han comentat alguna cosa, però volia saber quin és el posicionament. Després, un parell de temes col·laterals amb la ronda, en tot cas, com que ha quedat clar que es faci una alternativa, l'altra no es faci res, això pues va, diguem-ne, per llarg, per dir-ho d'alguna manera. Volia proposar un parell de temes pal·liatius. Un és que es modifiqui el traçat de l'entrada 5, que està feta de la pitjor manera possible, amb l'espai que hi ha, i és un disseny horrorós, de manera que és una entrada molt llarga, però que paradoxalment, sent molt llarga, el tram d'incorporació és molt curt i a més va parar just davant de l'edifici de Vall d'Hebron 200. Això fa que els veïns que estan allà pues, sentin constantment frenades, que hi hagi accidents, etc. Jo suposo que al principi es devia fer tan llarg perquè es devia pensar que per allà entrarien molts cotxes i d'aquesta manera es podien acumular. Jo crec, hi passo cada matí i a l'hora punta i em sembla que no hi ha cap problema, el que demanaria és que s'escurcés al màxim aquest carril d'entrada, no sé si dona per entrar just abans del pont que hi ha de connexió a Montbau, en tot cas que es fes amb unes condicions que permetés una major comoditat per tots i que respecte als veïns doncs, algun ensurt ens poguéssim estalviar. I una mica en paral·lel, en el tram aquell, tenim el lateral de la ronda, que fa una mena de tobogant, que allà s'agafen velocitats estratosfèriques, motos a les 2 del matinada, i sents una moto des d'allà fins que arriba a Passeig Vall d'Aura, motos potents. Jo el que demanaria són mesures coercitives, no sé si radars o filmació d'aquella que es fa també de quan els semàfors posen vermell, que he vist algunes cruïlles, perquè allà passa de tot. Per tant, bueno, ja que parlàveu de pacificar els laterals i tot plegat, que comencem amb unes mesures ben, que són poca cosa, però que poden ajudar una mica al barri. Gràcies. Doncs... Sí? Vale. I tu també? No, tu acabaste. Vale.
m'he deixat una. Al nomenal Manolo, el tema dels bancs, m'he recordat que hi ha gent que ens ha vingut a queixar que els bancs que hi ha en Arquitecto Moragas, vale, són els primers que es van posar, són molt baixos, és veritat, són baixos, i per aixecar-se són gent gran ja, i a veure si els poden canviar, perquè per aixecar-se ho passen bastant malament. A veure, d'algunes qüestions que han anat sortint, en referència al pàrquing de Can Mercè amb plaça Botticelli, seguirem impulsant la tramitació del planejament, diguem-ne, que es va engegar fa uns mesos per reconduir l'aparcament de Botticelli cap a Avinguda Can Mercè. En principi, aniríem seguint amb la tramitació de l'expedient, diguem-ne. No, estem igual, exacte. Ara hi ha uns processos administratius, diguem-ne, que han anat avançant les últimes setmanes, però proseguiria per aquí. En referència a la rampa Rubí i Balaguer, certament hi havia expectatives, inclús pensaven que podria ser factible la seva realització, però darrerament, perquè inclús ho vam consultar amb els serveis centrals, diguem-ne, de llicències a nivell inclús d'inspecció central a urbanisme, tenim un problema legal que també el vaig transmetre a última hora a l'administrador de finques, i és que hi ha una normativa que específicament estableix que quan una comunitat de veïns pot tenir la solució per solventar l'accessibilitat dins la seva porteria, no podem donar llicència al carrer, diguem-ne. I en aquest cas, malauradament, diguem-ne, entre cometes, sí que hi ha opció de poder tenir un elevador dins la porteria que permet aquesta accessibilitat. Això ja quasi ho dic amb molta contundència, perquè a més, arrel d'aquestes consultes que vam fer des del districte per aquest cas, va haver-hi un altre cas, un altre barri a Can Baró, que no complia aquestes circumstàncies i sí que hem pogut donar la llicència, teníem pendent resoldre el de Rubí Balaguer. Arrel d'aquest cas en concret dic, internament es va fer una directriu a tots els districtes de que aquestes eren les condicions, vull dir que inclús el que estic explicant és tan vàlid aquí com a qualsevol altre districte de Barcelona, amb la qual hem transmès que ara per ara no tenim opció legal de poder donar aquesta llicència per fer la rampa a l'exterior de l'edifici, sinó tenir que fer la intervenció que poden fer tècnicament dins de la seva porteria de l'accés, diguem-ne, a la comunitat. Després, sobre el pavelló de la República, certament hem començat converses amb la Universitat de Barcelona per començar a preparar la possible, diguem-ne, nou conveni a partir del 2018. Ara estem en el punt que hem reclamat o hem demanat com a districte el que comentàveu, que com es podia plantejar la convivència de l'actual ús de l'equipament amb un ús més obert al territori, al propi barri, etc. Com que queda temps, diguem-ne, la Universitat de Barcelona ara té, diguem-ne, a la seva taula al redactar-nos una proposta orientada en aquest sentit, i estem a l'espera de que ens arribi per veure si satisfà la petició que vam fer. En tot cas, quan tot això comenci a moure-us, ho compartim amb vosaltres i anem seguint com evoluciona. Prenem nota del que deies de les obres, els talls a nivell del que has comentat. Certament vam fer aquesta acció de grafiti, diguem-ne, de mural artístic en aquest punt. Vam confiar que al fer-ho ens passa amb altres punts del districte, que quan fas el mural evites que després te'l taquin d'una altra manera. Aquí no ha estat així. Ha passat, diguem-ne, ho tenim i ho seguim. A nivell de Guàrdia Urbana, la Guàrdia Urbana tot el districte té una planificació de patrullatge per tots els barris, diguem-ne. No sé si ha coincidit que no el veiéssiu a Vall d'Hebron, però hi són a matins, tardes, i després tenim una unitat, diguem-ne, nocturna que dona abast a un parell de districtes i també ho fa. Jo, una cosa que no ho he seguit prou bé, el tema de l'àrea de gossos, o sigui, sempre m'he entès que el nou espai de Can Mercè, diguem-ne, ubicaríem la que està a Joan Cornudella. És així, i mantenim això. És que m'ha semblat entendre que des dèiem això i dic, ostres... És que la veïna que parlava de la mobilitat dels pisos de la gent de discapacitats, m'ha dit que li treia un problema a nosaltres i li ficava amb ells. Jo penso que entenc malament, jo vaig entendre que era al final de tot de l'avenguda Can Mercè pegant-me als salesians, amb la qual cosa allà... Vale, jo ara no sé. Està bé, vale, pues. Bueno, acabo de contestar. Si hi ha
Acabo, perdoneu, acabeu, no fem diàleg i acabo de contestar, que queden dos, per part meva queden dos detalls. Prenem nota també dels bancs que comentàveu a nivell del que faltava i de l'alçada que deies, arquitecte Moragas, sobre els espais de Joan de Menes, el que comentàveu al principi. Diguem-ne, entomem veure com podem intervenir, fer un arranjament amb les petites intervencions, diguem-ne, de barri. A nivell del futbol de la Clota està previst habitatge, és una peça que estem estudiant també per fer habitatge social dins el barri de la Clota, amb la línia del que comentàvem abans. Això s'està treballant i és veritat que ara és un camp de futbol en precari, diguem-ne, que es fa servir obertament, però té aquest futur. I sobre l'àrea verda que opinàveu, si entomem a l'estudi de mobilitat, jo crec que en aquell moment seria bo fer el debat. Jo del que he anat prenent nota no sé si veieu. Bueno, sobre lo de l'àrea verda, tots els barris, tots, de Barcelona ens estan demanant més àrea verda, amb la qual ho abordarem, però tenim una allau de peticions que no ens permetran diguem respondre ràpid, però coincideix amb el plantejament que estem fent des de mobilitat, que és reduir l'aparcament lliure i anar augmentant les places d'aparcament regulat, tant les d'àrea verda, àrea blava, com també les de càrrega i descàrrega, no? Diguem, les que són necessàries pel funcionament de la ciutat. No serà ràpid, dic, perquè ens ho està demanant tothom, o sigui, jo no hi ha reunió de veïns a la que vagi on no ens demanin àrea verda, però bueno, doncs ho anirem afrontant barri a barri, perquè la idea és acabar aquest mandat amb moltes més places d'àrea verda, àrea blava i càrrega i descàrrega de les que vam començar, en detriment de l'aparcament lliure, que és el que entenem que ha d'anar desapareixent. Un tema que pensava que anava a comentar l'Eduard, el tema del Palau d'Alfarràs, que ens preocupa moltíssim, precisament perquè, bueno, perquè ens l'hem trobat en un estat deplorable, únicament perquè no caigui, les intervencions que s'han de fer són milionàries, o sigui, ja no parlem de restaurar-ho del tot, o sigui, simplement perquè no caigués, la intervenció és milionària i no tenim capacitat per afrontar-la. Amb la qual cosa, el que estem intentant fer és buscar a algú que pugui assumir aquesta intervenció, diguem, a canvi, no, d'una cessió de l'espai, que pugui assumir la seva rehabilitació. És lamentable que arribem en aquest punt en un edifici patrimonial, no, perquè si s'hagués actuat abans, aquí estem parlant d'una deixadesa de molts anys, o sigui, perquè si no estaríem en la situació actual. Però clar, és lamentable que qualsevol edifici patrimonial es porti fins a aquest extrem, perquè llavors les possibilitats d'actuació ja són mínimes. I quan s'actua molt abans tenim moltes més opcions per intervenir. Lamentablement ara en tenim poquíssimes i totes amb un preu astronòmic. Amb la qual cosa estem intentant, no, doncs buscar algun ús que es pugui fer càrrec d'aquesta rehabilitació, però no sabem si ho aconseguirem. De fet, intentarem preservar les parts que es puguin preservar i el que ofereixi més perill, doncs potser no ho podem conservar, però no estem en aquest, o sigui, vull dir, aquesta seria l'última de l'última opció. O sigui, el que estem intentant, doncs, és poder trobar, junt amb el recolzament municipal, doncs, alguna, diguem, alguna inversió compartida per poder-lo mantenir, perquè és un tema, bueno, Sí. A nivell de ciutat i patrimoni, de fet és un tema dels que tinc pendents amb el regidor de patrimoni, que també és el de Sarrià, no? A veure com ho podem abordar, però diguem, no pinta bé. I, lamentablement, no pinta bé. I lo de les banderes al pavelló de la República, estic escandalitzada. O sigui, des del primer dia que les vaig veure hem demanat que hi hagi un canvi, però sí que és cert que hi ha alguna intervenció prevista. Jo no entenc per què aquestes coses triguen tant, perquè haurien de ser molt més senzilles, però bueno, que sapigueu que és un tema que ja estem al darrere, perquè bueno, és una vergonya i no pot ser. Vale, també dels temes que comentaves dels cotxes que envaeixen al voltant del tennis i que treuen els
Això és un tema que ens van que ens han fet notar també des de la Clota. I aquí el que farem és doncs aplicar el que correspongui via Guàrdia Urbana, perquè el que no pot ser és que els cotxes envaeixin espai que està destinat als vianants de manera impune, i més encara doncs si indiqueu que és perillós. Guàrdia Urbana actua. El problema és que tenim massa incívic, no? O sigui, de tot tipus de conducta, no? Parlem de gossos, parlem de soroll, parlem de cotxes, motos que aparquen on no han d'aparcar, i lamentablement doncs Guàrdia Urbana no ho pot perseguir tot, però sí que hi ha diferents espais prioritaris que ens han indicat els veïns, i aquest és un, perquè com veieu, doncs ja ens ha sortit a dos consells de barri. I el que comentava el Francesc sobre els temes de la ronda i lligats a mobilitat, a mi em sembla molt pertinent. O sigui, quan quedi establert en quin espai d'Horta Guinardó s'actuarà, diguem, amb mesura estructural i constructiva, jo crec que seria molt positiu plantejar-nos que, ja que estem parlant d'un projecte molt llarg, quines mesures pal·liatives podem buscar als espais on trigarà més temps a actuar-se. I jo crec que, o sigui, i destinar una part, no, d'aquests 15 milions no únicament a un espai, que jo crec que és més adequat, repartir una mica més aquests diners, i els espais de la ronda on no els arribarà la inversió a aquest mandat, poder treballar alguna mesura, no, que tingui l'acord dels veïns, i en la línia que plantejaves tu, doncs podia ser una bona idea. Però això, doncs, jo crec que és una línia a treballar quan tinguem fixat sobre quin espai s'actuarà de forma estructural, i per tant, de la resta, doncs, totalment oberts a parlar-ne. Jo la veritat és que, bueno, està bé acabar el Consell de Barri, no, amb molt millor to del que l'hem començat. Jo crec que hi ha molts temes sobre els quals ens podem posar d'acord i podem treballar, i hi ha moltíssims sobre els que no, també. Però jo crec, o sigui, que com a administració el que ens correspon és ser honestos, traslladar-vos el que hi ha i treballar perquè les coses on no tenim acord puguem arribar a algun tipus d'acord, i el que no ens entenguem, poder pactar-ho i poder deixar-ho per més endavant o poder treballar. Però jo crec que el que hauríem de fer és avançar sobre tots els temes que ens podem posar d'acord, que jo crec que a Vall-d'Hebron, doncs, són molts, no? I avui potser n'hem parlat poc. Doncs espero que a la propera puguem parlar d'aquesta, doncs, proposta que estàveu fent per la llosa, dels temes de mobilitat i tants d'altres, no, que jo crec que podem trobar un acord aquí com qualsevol altre barri, i continuarem treballant, i nosaltres, doncs, evidentment, a la vostra disposició.